Hola, bona tarda, benvingudes i benvinguts un altre cop en aquesta webinar que portem ja 3 dimecres fent. En els darrers 3 dimecres hem fet una miqueta un repàs de totes les coses que han anat sortint, tots els projectes que s'han fet en els equips d'atenció primària de tot Catalunya arrel de la pandèmia, de com hem hagut de canviar i com hem hagut d'innovar i fer coses noves. I avui pareu una miqueta a partir d'aquí què fem. A veure si deixem ja el Covid fora, si ens els traiem dels caps, el Covid, i comencem a veure quins plans i quins projectes han sortit de totes aquestes experiències que hi ha hagut i quins projectes es pensa fer dintre de l'ICS, sobretot en aquest sentit. Abans de començar una miqueta volia fer un repàs de les coses que hem vist aquests 3 dies darrers. Hi ha unes frases així que ens han quedat més gravades i que volíem una miqueta compartir per donar aquest missatge de tot el que hem fet i del que es farà més endavant. El primer és la Lourdes Clotes de Tarragona, que ens va fer una frase que és molt shakespeariana, que és mai la mar calmada ha fet expert un mariner. Tenim aquesta La tempesta aquí de Shakespeare, que és una obra, suposo que ja la coneixeu tots, que és una obra que comença amb un naufragi i que tot és fatal i que sembla que tothom s'ha de morir i al final tot acaba sortint bé. És una miqueta el que... Shakespeare era un geni. Aleshores, després, una altra frase del Charlie Cantero Tortosa que deia necessitem equips potents i cuidats per tornar de la millor manera. La cosa de cuidar-nos, de sentir-nos cuidats i de cuidar els altres. És un tema que ha anat sortint moltíssim amb totes aquestes xerrades. Després, els vincles creats amb la comunitat que ajuden a seguir creixent gràcies a un treball en equip i per diferents perfils professionals. També és una lliçó que hem après que hem de treballar molt més en equip, hem de crear molt més junts i que, a més, hem d'incorporar tots els perfils professionals i que hem de donar valor a tots els que treballem en l'equip. I això ens ho va dir la Judit López de... No me'n recordo d'on era la Judit ja. Bueno, això. I després, una frase ja de cara al futur, que la Pauly Reulés de Canvi de Vet, que ens ha dit vingui el que vingui, els primers hem de ser nosaltres. Se'ns ha de veure. No podem quedar tapats per allò que estem acostumats a fer. Hem de confiar en la nostra intuïció. I això és una miqueta allò de futur. I una altra, més que una frase, és un missatge que ens van donar el Manolo Medina, que avui ja el veureu després també, i la Mijela del Carrás, que era que ens hem d'abraçar més. Hem de tornar a la normalitat abraçant-nos i tocant-nos. Bé, una miqueta això, i aleshores ara us deixo amb l'Ariadna Mas, perquè ella ja farà una miqueta la introducció, us explicarà què són totes aquestes coses que tenim d'aquí al davant i anirà fent una miqueta l'entrada de les diferents xerrades que tindrem avui. Moltes gràcies, Christian. Realment hem tingut aquestes primeres 3 jornades per posar en valor tot el que s'ha fet durant aquests 2 anys de pandèmia a l'atenció primària. Hem pogut aprendre molt del que ens ha explicat, aquest resum que ens ha fet el Christian, però del que ens ha explicat els professionals que han viscut en primera línia. Jo us recomanaria que si algun de vosaltres no ha vist els vídeos precedents d'aquests 3 webinars que els veieu, també hem fet un recull gràfic d'aquestes 3 jornades i avui farem de l'última, que després ho veurem. I volíem acabar amb aquest clau mirada cap endavant, aquesta clau de futur a l'atenció primària. Però no només la clau de futur, doncs així més, diríem, teòric, sinó assentant projectes que hem estat treballant i que treballarem en un futur proper per tirar-los endavant i que realment tinguin impacte en tot el que farem. I què és el que volem? Des de la Direcció d'Atenció Primària volem que realment l'atenció primària es converteixi com a eix vertebrador del sistema de salut i que les mesures que es prenguin actuïn en aquest sentit. Tenim aquests valors que hem portat en un altre webinar de l'essència de l'atenció primària, que som la porta d'entrada, la importància de l'accessibilitat, que tindrem una experiència específica d'accessibilitat telefònica que ens explicaran des de Girona. La importància de la longitudinalitat, que realment l'evidència científica ens demostra com millora la salut de la població i fins i tot disminueix la mortalitat. La resolució, presentarem molts projectes d'augmentar la resolució de l'atenció primària, que és clau. Bé, no m'entretindré en tots, però el que volem és reforçar tots aquests valors clau. I això que és molt bonic, i que dius, sí, i això com ho farem? Doncs el que volem és que la gent realment disposi de temps, perquè si volem que tot això tiri endavant, els professionals hem de tenir temps per poder dedicar-nos a fer créixer tots aquests valors i totes aquelles coses que també per la pandèmia ens han quedat enrere. I ho centrarem en aquests eixos, diríem, estratègics, evidentment que en podríem posar d'altres, però hem triat aquests. El primer és el de la subsidiarietat, també ho ha parlat ara el Christian i ens ho han dit molt els equips. Hem de maximitzar competències, és essencial que tots els estaments professionals facin un pas endavant i ho hem vist amb la pandèmia, hem vist com feien aquest pas endavant l'àrea administrativa, les TCAIs, que van tenir aquesta experiència que ens van presentar des de Costa de Ponent, de com anaven a fer algunes tasques a domicili, com a urgències també feien algunes proves complementàries. Tenim un document de la Direcció de Cures de l'any 2018, és a dir, que era previ abans de la pandèmia, que realment el teniu penjat a internet i que val molt la pena, que els equips el baixeu i el treballeu per totes aquelles tasques que poden fer les TCAIs. Hem de maximitzar aquestes competències. L'àrea administrativa, ja hem vist aquest salt endavant que s'ha fet, tota l'àrea administrativa, amb la incorporació dels GECOs, dels RECOs, i la Maritxell Garcia Canela, que és la responsable de l'Iniciativa de l'Institut Català de Salut, ens presentarà un aspecte específic de formació amb els administratius. Volem augmentar les pràctiques d'alt valor i disminuir les de baix valor, això fa molt temps que ho deia, sempre ho hem dit, però presentarem alguns projectes concrets en aquesta àrea. La priorització de processos clau, ja anirem veient al llarg del webinar, tampoc em vull enrotllar molt aquí perquè si no prendrem temps a les intervencions, que el que volem és presentar aquests projectes. La docència i la formació també és una línia estratègica per nosaltres. Volem també que es recuperin els espais per fer equip. Aquest temps no només a nivell de professional, sinó també a nivell d'equip. És essencial que recuperin les sessions que ens han faltat abraçades segurament, però també ens ha faltat aquestes compartir més amb l'equip, debatre tant casos clínics com temes organitzatius. Per tant, necessitem temps i aquest temps l'hem de cuidar i l'hem d'aprofitar. I també és aquest cuidem-nos, hem de cuidar aquest temps i l'hem d'aprofitar i que els equips dediquin a aquest espai que moltes vegades és de 2 a 3, altres equips el tenen amb altres formes d'organització, però que realment el posem molt en valor. Després hem d'augmentar també aquesta autonomia dels equips per aquesta corresponsabilització i perquè podem fer créixer des de baix. Hem vist que aquestes experiències que ens han arribat des de baix ens han permès que després tot això es pugui escalar a tots els equips i veurem, ens presentaran el projecte del Planifica't, que en realitat realment jo penso que serà un abans i un després i que va venir d'una experiència de Terres de l'Ebre. Us animo, de veritat, que des dels equips i a través de les vostres direccions ens feu arribar a totes aquelles experiències d'èxit, tot allò que cregueu que convé exportar o fer créixer entre tots. I per últim, aquesta cura que deies, Christian, i que crec que també és essencial. Ja ho ha estat sempre, però potser ara l'hem de posar més en relleu per tots aquests anys, 2 anys durs que hem viscut a l'atenció primària. Comencem pel primer eix, d'augmentar les pràctiques d'alt valor i disminuir les de baix valor. Estem treballant en molts aspectes d'aquest eix, diríem, estratègic. Presentarem dues experiències, la del malaltí digital i també de nous paràmetres analítics que s'incorporin per augmentar la capacitat de diagnòstic i resolució de l'atenció primària. N'hi ha d'altres. Estem també preparant formularis de preparacions unificats i imprimibles des de la CAP. Volia posar en valor també tota la tasca que està fent no només els professionals assistencials, sinó tots els professionals també de sistemes d'informació, que potser queden una mica més invisibles, però que estan treballant també intensament per també millorar aquests eixos estratègics. La càrrega estructurada d'analítiques des de laboratoris del CISCAT. Es perd molt temps de professional entrant analítiques una a una i, a més a més, això té una possibilitat d'equivocar-se i d'errors a l'hora d'entrada, que en lloc de la glicèmia poses 800 en lloc de 80 i, evidentment, pot tenir un error important. S'està treballant des de l'equip de sistemes d'informació i espero que això ho puguem tenir en algun moment d'aquest any o que sigui quan abans millor. El tema de decisions compartides, la tecnologia al servei de la clínica. Tenim moltes coses a millorar, de les e-consultes, que realment han tingut un impacte molt important i realment sabem que tota aquesta feinada que us han donat, que han sortit repetides, que a vegades passen sense passar a l'agenda, passen a la pantalla general. Bé, els consentiments, també encara tenim molta burocràcia en aquest aspecte, les alertes, hem de millorar el tema de les alertes. Tenim el pla de desburocratització del departament, que suposo que després ens parlaràs. Rafa, però que també és important, i també el tema de la sostenibilitat, imprimir moltes receptes amb el tema del paper, per tant tenim moltes coses a fer. Però comencem amb el maletí digital. Tenim a la Lídia... Sí, passeu. Què tal? Doncs tenim a la Lídia Jiménez i a la Cristel Sturlese, són dues infermeres de la zona de la costa de Ponent, que bé, elles, suposo que no us explicareu, però que van començar amb un projecte d'atenció domiciliària fent servir molts aparells d'augmentar la resolució en aquesta atenció domiciliària i que des del principi es van incorporar amb el grup de treball que vam formar perquè teníem molt d'interès en augmentar aquests aparells i que tinguessin tots els equips d'atenció primària perquè poguéssim augmentar aquesta resolució. Va participar també el doctor Josep Casajoana, que ens ha ajudat molt i també volia posar-lo en valor perquè a la seva consulta li encanten tots aquests gadgets i també ens ha ajudat molt. El Pere Guirado també amb l'àrea d'ecografies, i ara tenim també un equip que ja els hem licitat tots aquests aparells. Ara estan en procés de licitació i també esteu participant en acabar de fer aquesta tria. Per tant, moltíssimes gràcies per estar aquí a les dues i vosaltres ens presenteu el tema del maletí digital. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Doncs el projecte neix arran de la necessitat de millorar precisament l'atenció domiciliària i coincidint amb un projecte que teníem a l'equip que va canviar l'EX, alhora va iniciar una estratègia per dotar d'eines per tal d'augmentar la capacitat resolutiva dels equips d'atenció primària i, per tant, augmentar aquesta capacitat resolutiva donaria una millor qualitat assistencial. Com ho va fer? Doncs amb el maletí digital. En aquell moment, nosaltres, al Centre de Canvi de Llet, vam començar amb el projecte d'atenció domiciliària i ens vam trobar una realitat amb un pacient molt fràgil que realment havia fet una davallada funcional del seu estat basal. Potser arrel la pandèmia, potser per la complicació de les seves pròpies patologies, però la realitat és que havia mostrat una davallada. I a més presentaven, probablement per por, dificultats o eren molt reticents a sortir del domicili, tant els pacients com les pròpies famílies. Clar, això ens va exigir el fet de fer la majoria de proves complementàries que fos possible al propi domicili i alhora assegurar-nos que hi havia una bona adequació diagnòstica i un bon seguiment al malalt. Què ens permet aquesta situació? Doncs participar en aquest projecte posant a prova aquests aparells en condicions reals. Què vull dir en condicions reals? Doncs en pacients enllitats, en pacients que tenen barreres arquitectòniques, en pacients que viuen a un 5è pis sense ascensor. I això ens ha fet adonar-nos de la gran capacitat que ens donaven aquests aparells a l'hora de fer diagnòstics a domicili, a l'hora de fer tractaments i seguiments. Els pacients i les famílies ho agraïen molt perquè evitàvem trasllats que moltes vegades podien haver sigut innecessaris i, òbviament, també ens facilitava la feina del dia a dia perquè eren aparells més pràctics, més moderns i, òbviament, molt més portàtils. Els aparells que van posar en pràctica i que entren a l'aparell digital serien l'ecògraf ultrareuger, l'escreening de ritme, l'hemoglobinòmetre, l'electro de 12 canals i, com no, el propi maletí. Per una banda, l'ecògraf, tots sabem la gran utilitat que té a l'atenció primària, va entrar pel Covid però té moltes més utilitats. S'utilitzava amb el diagnòstic i seguiment de la pneumònia per Covid, però també ens és molt útil a aquells pacients que per insuficiències cardíaques o problemes respiratoris presenten una davallada o un empitjorament. Llavors, podem fer un seguiment exhaustiu sense ser zero invasius a aquells pacients. També en persones que sospitem d'una TBP, o una cosa que nosaltres hem posat molt en pràctica en el dia a dia, que era fer extraccions, aquí ho veieu a la imatge, extraccions a pacients molt fràgils que presentaven una dificultat a l'hora de fer accessos venosos i això els pacients ho agraïen moltíssim. Ens donava més qualitat assistencial. Clar, quan hem de transportar un ecògraf real de les mides que tenia era molt difícil. Per tant, el tenir un ecògraf lleuger, molt pràctic, ens era de molta utilitat, tant per utilitzar-lo als propis domicilis com també a la feina del dia a dia de l'ambulatori. L'electrocardiograma portàtil, sens dubte, per les seves dimensions, mides i autonomia, s'havia d'incloure dins del maletí digital. per una banda, ens permetia oferir un control adequat dels pacients asimptomàtics que per algun motiu, ja sigui funcional, barreres arquitectòniques o potser perquè viuen en zones rurals, no podien traslladar-se al CAP. I, per altra banda, també ens serveix aquest electrocardiograma pels pacients aguditzats, els pacients que sospitaven per AC per FA, bradicàrdies, dísnies o dolor toràcic. Així doncs, hem pogut provar que aquest electrocardiograma portàtil ens ha facilitat molt la feina, ja que hem pogut comparar quan en altres ocasions havíem de portar l'electrocardiograma gran. I això, sens dubte, és un valor afegit de tenir un aparell d'aquestes característiques. L'escreening del ritme cardíac. Sens dubte, ens ha sigut molt útil per als pacients amb arrítmies o que per algun motiu dubtaven del ritme cardíac del pacient. Disposar l'atenció primària d'un aparell capaç de monitoritzar el ritme cardíac del pacient en qualsevol lloc i moment i, sobretot, que el pacient, a més, pugui registrar els seus símptomes. Tot això important sense cap necessitat de derivacions. I, a més, el professional podia decidir o no si volia enviar al moment per correu electrònic aquest ritme cardíac. El fonendoscopi digital. Gràcies a la milloria acústica, la qualitat i la possibilitat d'enviar i registrar dades, ens semblava molt útil també d'incorporar-lo dins del maletí digital. A més, a les auscultacions del domicili, que a vegades són molt difícils i moltes de les vegades hi ha un únic professional. A més, el fonendoscop digital ens ajudaria molt en la formació, tant de metges com d'infermeres. L'hemoglobinòmetre ens permet fer determinacions ràpides i precises de valors d'hemoglobina. En el domicili ens ha sigut de gran utilitat en pacients que presentaven hemorràgies, pacients amb antecedents d'anèmia per fer un control de valors d'hemoglobina quan faci falta i, sobretot, en pacients que tenien alguna davallada important. Determinar aquest valor de manera ràpida i immediata ens donava el valor de poder decidir de manera fiable si era necessari fer una analítica urgent el dia següent o si, pel contrari, necessitava el pacient un trasllat hospitalari urgent o, en el cas contrari, que el pacient no necessitava cap tipus d'analítica. Per últim, tenim el propi maletí. Tots els que hem fet domicilis en alguna ocasió i hem hagut de transportar l'ecògraf o l'electrocardiograma sabem perfectament la necessitat de tenir un maletí ergonòmic que ens faciliti tant el transport d'aquestes eines en el domicili com també l'emmagatzematge d'aquestes eines dins del CAP i, a més, de manera segura. Digitalitzar l'atenció primària i disposar d'eines que ens permetin guardar la informació sanitària electrònicament ens permeten innovar i transformar l'assistència sanitària i, sobretot, donar un valor afegit a l'atenció primària. Gràcies. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Realment, aquests són els aparells que hem visitat ara per començar, però hem vist que hi ha moltes coses que poden aportar valor afegit. Per exemple, hi havia uns otoscops que també permetien tenir la imatge i que això també permetia, de cara a les derivacions, tenir aquesta imatge, no sé si, per exemple, és una perforació timpànica o de cara a la formació dels residents o de qui sigui, intercanvi entre professionals. Per tant, tenim un llarg camí a recórrer amb aquests aparells i crec que realment comencem aquí, però que volem evolucionar en aquest camp. Moltíssimes gràcies per la presentació. I seguim amb aquesta presentació d'augmentar el valor afegit. Tenim a la Sara Dordas, metgessa de família, és l'adjunta a la Direcció d'Atenció Primària, que ens presentarà aquestes noves eines diagnòstiques de paràmetres analítics. Sara, amb què començarem o què ens portes de novetats? Home, d'entrada, el ProBNP. Jo crec que poder disposar del ProBNP a tota l'atenció primària és una de les grans novetats que tenim. I, de fet, a finals d'aquest mes, l'última setmana de març, ja tindrem el ProBNP a tots els equips d'atenció primària. Sí que és veritat que en alguns territoris ja l'estaven utilitzant, alguns altres perquè feien assajos o eren pilotatges el tenien, però no el teníem a tots els equips. Per tant, era important que l'incorporéssim en els paràmetres de les nostres analítiques. I quin encaix té en la nostra primària el ProBNP? Doncs, d'entrada, la sospita de la insuficiència cardíaca, que és el que fem habitualment, no tant en la situació aguda, sinó aquella persona que té dísnia, i que sospitem que pot ser cardíaca, aquí és on té el principal valor. És una prova amb un alt valor predictiu negatiu, per tant, si està el valor per sota del nivell que considerem, és poc probable que aquesta persona tingui una insuficiència cardíaca i, per tant, és la prova primera per fer aquest primer screening, cribatge, per saber si és una insuficiència cardíaca abans de l'ecocardio, que és el que estàvem fent fins ara. Ens permet ser molt més assequibles, amb menys temps, amb un cost menor i, per tant, de molt més utilitat des de la primària. Potser la part que es va començar a treballar ja una miqueta abans, el 2019, van tenir una dificultat afegida, que era buscar aquest punt de tall. Quin era el punt de tall? Les guies a vegades recomanen diferents punts de valoració. A més, després va venir la pandèmia i això va haver de quedar una mica aturat. El que vam fer és, a través d'un anàlisi que va fer el CISAP, és veure tots aquells ProBNPs que s'havien demanat des de primària fins al 2021, que eren gairebé 20.000, i com podeu veure el que dèiem, a nivell territorial el nombre de ProBNPs era diferent en funció d'això, d'aquests pilotatges que s'estaven fent, i veure dos punts de tall, el de 125 i un altre punt de tall que era en funció de les franges d'edat. Realment vam veure que tant un com amb l'altre el 30% de les vegades sortia per sota. Per tant, podíem dir que aquest 30% dels casos en què ho demanàvem podíem d'alguna manera descartar que fos insuficiència cardíaca o era molt poc probable. I a més vam veure que d'aquest 30 que tenien baix risc d'insuficiència cardíaca, en els pròxims 6 mesos només un 1% acabaven tenint el diagnòstic d'insuficiència cardíaca. Això avalat per les guies, per exemple, de l'ES, que sempre han anat recomanant el 125, hem arribat a aquest criteri de definir per la nostra atenció primària tenir el valor de 125. I com ho incorporem? Ho incorporem a l'algoritme propi de la insuficiència cardíaca que utilitzem, el de la simptomatologia, exploració, més alguna prova complementària. En aquest moment, quan tenim alguns d'aquests criteris, igual que fem sempre, el que fem és introduir aquest protocol de sospita d'insuficiència cardíaca on hi ha el ProBNP i algun altre paràmetre que és útil, però bàsicament el ProBNP. Si és inferior a 125, la sospita d'insuficiència cardíaca és baixa i segurament hem de buscar altres possibles causes de la dísnia. Si és per sobre d'aquest 125, és el moment que aleshores demanem aquest ecocardio que ens confirma o ens busca realment a vegades quin pot ser l'origen d'aquesta insuficiència cardíaca. I això, que a partir de l'última setmana de març ja el tindreu en el peticionari de les analítiques. Altres coses que també estem treballant, que no estan potser tan evolucionades, és tota la part dels points of care. O sigui, poder tenir, no ja estem parlant de laboratoris, sinó aquests aparells a les consultes o als centres d'atenció primària que d'alguna manera ens agilitzin alguns seguiments o diagnòstics. I d'entrada, per exemple, la proteïna C reactiva en l'orientació diagnòstica de les infeccions respiratòries, per exemple, per discriminar si és una infecció bacteriana o vírica i, per tant, ajustar molt més els tractaments i fer un ús més racional dels antibiòtics ens pot ser molt útil. El DIMER-D, que també probablement en poc temps també ho tinguem disponible, sobretot per aquells equips que estan fent ecografies. La trombosis venosa profunda pot ser una tècnica o que ens ajudi entre l'ecografia i el DIMER-D a tenir més clar el diagnòstic de la trombosis venosa profunda. I l'hemoglobina, que aquest l'hemoglobinomètre ho han presentat molt bé la Lídia i la Cristel. Només dir-vos que intentarem treballar-ho de forma transversal, homogènia a tots els territoris, per d'alguna manera assegurar que hi hagi aquests aparells, sigui una compra centralitzada, que hi hagi un seguiment, sobretot un control d'aquests aparells, que després tots aquests valors es puguin incorporar a l'ECAP i per tant ja fer tots els requeriments perquè sigui fàcil d'introduir-los i dir-vos això, que seguim treballant en això i intentar facilitar una mica les feines diagnòstiques. Moltes gràcies, Sara. Crec que serà un event important que a final de març ja fa molt temps que parlàvem d'aquest ProBNP que volíem portar tota la primària, doncs ara ja comencem i que es baixarà sota el protocol i com actuar, que no és que sigui molt complicat, però que sí que farem aquesta nota de l'ECAP o la formació que calgui. Moltíssimes gràcies per la presentació. Com cada dimecres tenim les nostres companyes, que són les nostres testimonis, que estan dibuixant una miqueta per representar tot això que s'està dient avui. Tenim els tres murals dels dies anteriors que estan exposos aquí a la sala i això ja veurem com ho transmetem. I avui estan també fent, com les podeu veure, estan aquí dibuixant totes les coses que sortiran avui i que estan sortint. Que és important aquest missatge gràfic també que podem deixar d'aquests 2 anys de pandèmia d'atenció primària. La veritat és que els dibuixos són espectaculars i que ens deixaran, doncs a vegades diuen que val més una imatge que 1000 paraules, doncs amb aquesta imatge que elles ens han anat explicant cada dia i que espero que avui també al final ens puguin explicar doncs la imatge que estan representant avui, doncs penso que està molt bé que puguem tenir aquest resum final amb aquesta imatge. Això és important també, que hem dit també aquests dies de la creativitat, que dintre de la primària tenim molta creativitat i l'hem d'aprofitar. És veritat, i anem així, realment vam pensar, doncs fem un dibuix i escolta, vam dir, doncs sí, i ja ha quedat realment espectacular. Doncs si et sembla seguim, Christian. El següent eix que dèiem vertebrador o eix estratègic és el tema dels processos clau, que ja havíem dit que totes les accions que volíem emprendre eren en aquest sentit, els processos clau, i en aquest cas tenim que presentarem 5 experiències. Aquest serà el temps que dediquem més temps, però pensàvem que era important presentar aquestes experiències. Passa a la següent, sisplau, Sara. Aquí començarem explicant el tema de l'activitat telefònica. Per nosaltres l'activitat telefònica és importantíssim. L'activitat en general, la primària és el punt d'entrada. Si realment no tenim bona activitat tenim un problema, i també tenim la confiança de la ciutadania. Es basa també molt en l'activitat de nosaltres, que siguem accessibles, i el telèfon. Sabem que hem tingut una càrrega de telèfon molt, molt gran durant aquests 2 anys i que què podem fer per millorar aquesta activitat telefònica. Ens ho presentaran des de Girona, que han treballat estratègicament amb això i crec que han fet un pas endavant que val la pena que instaurem a tot el sistema. Per altra banda, tenim el Planifica't, que és un dels projectes estrella que hem fet també un vídeo institucional que passarem, i realment pensem que, jo personalment penso que serà un abans i un després. Per tenir aquell temps que demanàvem, calen també canvis organitzatius. I aquests canvis organitzatius, per exemple, amb l'organització de l'atenció als pacients crònics, seran una de les claus. Ens explicaran molt bé des del CISAP. També tenim un altre projecte estratègic que també penso que és superimportant, que és el mapa d'atenció primària, que han fet des del CISAP i que inclou tots els indicadors que tenim per tal de millorar que tingueu el diagnòstic dels vostres equips i que això ens permetin millorar. Sabem què podem millorar i, a més, a partir d'aquí tenir ajuts que ens permetin, tinc malament longitudinalitat, doncs què faig per millorar aquesta longitudinalitat? També penso que és un procés que ens ajudarà moltíssim a nivell dels equips i que serà també un abans i un després. Després tenim processos claus d'infermeria. En teníem molts, n'hem triat 2, però realment crec que de la direcció de cures s'està fent un treball magnífic i ho penso de veritat molt sincerament. S'està avançant moltíssim. Ja teníem la gestió infermera de la demanda, que portem anys implementant-la, i volem també donar-li un impuls perquè dèiem de maximitzar competències i guanyar temps. Però presentarem 2 altres projectes, l'Ares, que ja esteu a punt d'implementar-lo a tota Catalunya, i crec que és el moment. I després presentarem l'Infadimet, que també és un altre projecte d'èxit, amb aquesta comunitària que volíem potenciar, com potenciem la comunitària i com fem d'aquesta salut i escola, aquest acostar-nos a la comunitat, aquest projecte que està sent molt d'èxit per abordar l'obesitat infantil i a les escoles. I finalment, aquests són els 5 projectes que presentem en aquest apartat. Per tant, dono pas al Francesc Germán, que és l'adjunt a la Direcció d'Atenció Primària de Girona, que ens presentarà el tema activitat. Molt bon dia. Gràcies. Pots passar? Bé, per enfocar, vam tenir aquest encàrrec des de la directora d'Atenció Primària d'enfocar l'atenció telefònica a la Direcció d'Atenció Primària de Girona, i del punt de vista del primer approach que vam fer va ser que tant s'havia de tractar el tema tecnològic, introduint les noves tecnologies, com cercar solucions organitzatives i donar-li la importància que realment té l'atenció telefònica a la unitat d'atenció a la ciutadania, com, per últim, i no gens menys important, revisar l'atenció de recursos que tenien aquestes unitats d'atenció a la ciutadania, perquè sense aquest últim extrem difícilment podríem implementar les solucions organitzatives i els canvis tecnològics quedarien sense que es concretés en una millora organitzativa important. Passa. Les noves centraletes ens permeten als equips d'atenció primària de disposar en temps real en una plana web, el flux de trucades que tenen, el temps d'activació dels diferents gestors i les franges que tenen pics aquestes trucades telefòniques. Això ho podem generar informes i incorporar-ho als quaders de comandament que necessitem per la presa de decisions. Al quadre de comandament integrem els informes del RIAP, el detall de llamades, i ja tenim les dades actualitzades i agrupades dels diferents equips d'atenció primària. Passa. Aquí veiem el comportament d'un equip d'atenció primària, en concret el d'Arbúcies i Sant Hilari. Arbúcies, en concret, són 4 metges de família i un pediatre, i veieu com a setembre tenim unes trucades, un percentatge de trucades contestades, un percentatge d'usuaris atesos, i com evoluciona això després d'implementar canvis organitzatius a l'equip. Passa. Una vegada revisat això, passem a mirar com influeix a les unitats d'atenció a la ciutadania aquesta informació que tenim. Ens permet organitzar horaris, ens permet diferenciar tasques de les diferents persones. Ara estaven treballant en multitarea, tant atenent el telèfon com atenent l'usuari, i no es concretava ben bé ni una feina ni l'altra. Permet diferenciar, per tant, el front office del back office, adequar espais, ja que també tenim més persones treballant en aquests espais, i dotar-nos dels gadgets necessaris per una bona feina. Tot això és l'agregat que tenim de trucades a nivell de la direcció d'atenció primària. Veieu com, lògicament, els moments més forts de l'epidèmia, en 40.000 trucades un dilluns, fins a arribar a 60.000 trucades als 26 equips d'atenció primària de la direcció d'atenció de Girona. Veieu com ha millorat, ara que s'ha normalitzat l'atenció, com ha millorat el percentatge de trucades ateses i el percentatge d'usuaris atesos. Per acabar, han passat 6 onades. Això, l'encàrrec que el vam rebre a l'acabar la primera onada, han passat 6 onades, ha quedat una nova tecnologia ja integrada als equips d'atenció primària, han quedat uns equips humans més reforçats en les tasques més clares, i sobretot la dotació de recursos que tenen aquests equips d'atenció a la ciutadania també ha quedat reforçada convenientment. Gràcies, Francesc. Crec que és molt important realment aquesta activitat telefònica, i el que esteu fent a Girona crec que ens permetrà realment aquest impuls per tota Catalunya. Com dius, crec que hi ha dues claus aquí. La primera és l'evolució tecnològica, és a dir, la tecnologia no només ha de ser dels ecògrafs o dels aparells que hem presentat abans, sinó també d'aquestes línies telefòniques, que és important, i d'aquestes centraletes. Per tant, aquí segur que hi hem de posar focus. I l'altre tema important, jo crec que el que has presentat, són les dades. Tenim dades molt clíniques, però no teníem dades d'activitat telefònica, i per saber on tenim més pics, a quina hora hem de posar més professionals. Donar autonomia als equips també per organitzar-se, per autoorganitzar-se, i a nosaltres un quadre de seguiment per rescatar els equips que no tenen tan bons resultats, que també és el cas. I aquelles trucades que no es perdin, no es poden recuperar-les. Hi ha molta bona feina aquí darrere. Moltes gràcies. Hi ha marge de millora. Sí, segur, i tant, i tant. Seguim. Ens ho presenta el següent projecte, és aquest que us parlava abans del Planifica't. Ens ho presenta la Carol Guiriguet. Hola, Carol. La Carol és metgessa de família de l'equip d'atenció primària del Gòtic i membre del CISAP, i realment felicitar-vos, Carol, per la feina que heu fet amb la Mercè Bustos, que també està al CISAP, tot el CISAP en general, la Sara també ha participat, i tots els equips pilot. Felicitar-vos de veritat, perquè ara veurem tot el que heu fet, i realment crec que serà un pas molt endavant, molt important. Molt bé, esperem, Ariadna. Doncs, si voleu, primer us passarem un vídeo de presentació del Planifica't. Planifica't és una eina de programació activa de pacients amb patologia crònica que pretén millorar la gestió clínica d'aquests pacients i també fer la programació de la demanda previsible d'una manera més eficient. Els pacients amb malalties cròniques necessiten una sèrie de visites i proves protocolitzades per fer-ne un seguiment correcte. Sovint veiem que s'han de programar les consultes d'atenció primària diverses vegades, malgrat que tant les proves com les visites es podrien agrupar de forma més eficient. Per exemple, l'any 2019, els pacients amb patologies cròniques es van visitar una mitjana de 23 vegades al seu cap. D'altra banda, la pandèmia ha produït una focalització en la Covid-19 i la vacunació. És necessari recuperar la programació activa dels pacients crònics que, tot i estar millorant, es pot beneficiar d'una programació proactiva tant de les visites com de les proves necessàries. El Planifica't té com a objectius afavorir el control clínic de les malalties cròniques, l'abordatge proactiu dels pacients amb malalties cròniques a l'atenció primària, el reagrupament de proves i visites de manera més eficient i potenciar el treball en equip entre sanitaris i personal d'atenció a la ciutadania que garanteixi la confidencialitat. Els usuaris i usuàries de l'eina són professionals assistencials, professionals de medicina i infermeria i el personal administratiu d'atenció primària. El Planifica't s'adreça a pacients amb malalties cròniques freqüents, malalties del cor, del pulmó, diabetis, hipertensió arterial, gairebé 2 milions de persones a Catalunya, que representen el 32% de la població adulta assignada als equips d'atenció primària. S'han fet grups o combinacions de malalties i per a cada grup de patologies s'estableix un nombre i interval de visites i proves per tal d'afavorir-ne el control. Actualment i en els propers mesos s'hi accedeix per les pantalles del 6AP CAP, però s'està treballant per integrar l'eina a la CAP. Un algoritme informàtic proposa una sèrie de visites i proves segons les patologies de cada pacient. Els i les professionals assistencials validen les visites i proves necessàries i s'envia la proposta de manera automàtica al personal administratiu. El personal d'atenció a la ciutadania contacta amb cadascun dels pacients de la manera més adequada per fer la programació de visites i proves per a tot un any. Els pacients rebran recordatoris de les visites del Planifica't, així com fitxes informatives del seguiment que requereixen i les explicacions de les preparacions de les diverses proves. Amb aquest circuit de programació pretenem aconseguir millorar la gestió de les visites i el control dels i les pacients amb malalties cròniques, mitjançant el treball en equip entre sanitaris i professionals d'atenció a la ciutadania i implicant el pacient en la cura dels seus problemes de salut. Molt bé, doncs crec que el vídeo explica molt bé la presentació del que és el Planifica't. I jo en la meva part de presentació simplement faré alguna puntualització i us explicaré en quina fase estem. Com hem comentat, els pacients amb malalties cròniques per les seves condicions necessiten visites i proves de seguiment i això fa que tinguin una alta freqüentació en els centres d'atenció primària. Si mirem l'any 2019, hem dit 23 visites de mitjana, 17 de mediana només amb visites al centre per metge, la infermera o a urgències del CAP. I si mirem pels diferents grups de patologies, veiem que anirien des d'unes 12 visites a l'any als pacients amb EPOC fins a 26 en aquells pacients amb més complexitat, com els que tenen insuficiència cardíaca i múltiples malalties associades. Com s'ha comentat, i en base a aquests antecedents, creiem que es pot millorar i reordenar totes aquestes visites de manera més eficient tant per pacients com per professionals i amb aquest objectiu neix una mica el Planifica't, que és una eina de programació proactiva i on l'eix de tot el circuit seran els administratius d'atenció primària. S'han creat diferents grups de malalties en els quals s'ha establert unes visites i unes proves de seguiment i totes aquestes malalties engloben a un terç de la població assignada adulta als equips d'atenció primària. De moment hem començat a treballar amb els primers 12 grups i això, si ho baixem a nivell d'UVA, representa uns 140 pacients per UVA i unes 11 visites de revisió al mes conjunta entre medicina i infermeria. Com funciona l'eina? Primer hi ha un algoritme informàtic. En funció d'aquests grups de malalties i dels paràmetres previs de visites i proves del pacient, ens fa una proposta de visites i prova. Per altra banda, tenim uns llistats en els quals primer els sanitaris faran una revisió del pacient i validaran aquesta proposta i decidiran si inclouen el pacient en el circuit o no. En una segona fase, els administratius seran els que rebran a només aquells pacients que han estat inclosos pels sanitaris, Contactaran amb el pacient de la millor manera, ja sigui telefònica o presencial, i faran la programació per tot un any d'aquestes visites i proves. Al ser una programació a un any, sí que és molt important tot un sistema de recordatoris per assegurar que els pacients vinguin a les visites. I altre punt important és que s'han dissenyat unes fitxes informatives pels pacients en els que s'explica el què i el com ho farem per aquest seguiment, per si pot ajudar a implicar-los més en tot el seu procés. Aquesta eina actualment està al SISAP-ECAP, però amb planificació que s'integri en l'ECAP durant aquest any 2022, que això facilitarà molt la tasca de cara als administratius, i a la web de l'UMI hi ha documentació de suport pels professionals. Actualment hi ha 57 centres pilot que estan participant, repartits pels diferents àmbits d'atenció primària i en el que també participen alguns centres de la xarxa concertada. La fase pilot vam començar a finals de febrer, després d'un prepilot per millorar l'eina, i a dia d'avui, amb data de dilluns, teníem revisats uns 2.800 pacients, 1.500 pacients llestos per programar i 500 en els que ja s'havia fet una programació total que representa una quarta part dels pacients enviats a programar. I per acabar volia agrair sobretot als companys de Terres de l'Ebre amb el projecte Ebre Crònics, que ha sigut el punt de partida i la base del Planificat, als companys del SISAP i de les direccions d'atenció primària i amb atenció al ciutadà que han participat, al Centre de Competències Funcionals de l'ECAP i sobretot els administratius i sanitaris dels centres pilot, perquè és quan portem tot el projecte en el terreny, quan trobem punts de millora que ens ajudin a millorar per l'eina definitiva en l'ECAP i que pugui ser d'utilitat per al màxim d'equips possibles. Moltes gràcies, Carol, per tota la feinada que heu fet. També per tu, que en el teu CUPU va ser pionera per començar a fer aquesta revisió dels pacients i poder tirar endavant l'eina. Jo ja us deia que penso que serà un abans i un després, perquè si volem tenir aquest temps que comentàvem al principi pels professionals, si no fan les coses diferents no podrem tenir temps i aquest crec que ens aportarà molt temps organitzatiu. Moltes gràcies. I seguim amb el SISAP, amb el Manolo Medina, que és el responsable del SISAP. Què tal, Manolo? Bé. El Manolo ens presenta una eina que jo també crec que serà un abans i un després molt important pels equips que ajudaran molt, el tema dels indicadors, fa anys que hi treballeu. Què és el mapa P, Manolo? Pues ahora lo explico, a veure què és el mapa P. O sea, realment no sé com... Estava pensant mentre me tocava el torn de parlar i he canviat el que pensava dir abans, val? És el que toca. Porto molts anys aquí, tinc aquest dret i realment m'he recordat quan va començar tot això que alguns de vosaltres segurament estàveu allà a Cornellà, una reunió de directors d'aquí de Milec, segurament, i van presentar això, ho van presentar llavors. Per això el que presentaré avui és com el posterior, és les següents diapos del PowerPoint últim que ara us explicaré d'on surt. Però realment van presentar això al 2006, que va ser un canvi, que va ser la primera pantalla de QA a l'ECAP, en blanc i negre. Al 2007 van incorporar uns colorets a l'ECAP, perquè estava bé, ja van incorporar el semàfor, van tenir vídeos de YouTube i tot parodiant-nos. I després, al 2009, van agafar les regnes de les pantalles i van fer aquesta cosa que ara la veig monstruosa, però en el seu moment ens va semblar que és el que necessitaven, un munt de números, un munt de columnes, etc. Van evolucionar el 2014, que és d'on començarà la meva presentació, el 2014, i us van explicar llavors tot el canvi que suposava per nosaltres conceptual de deixar totes les columnes en una, o en dues columnes. Es podia donar la informació en dues columnes, que era el resultat i els pacients sobre els que puc actuar. Doncs què ha passat en aquest temps? Ha passat tot això. Li donem a la següent. Que claritat de confusió. Realment tenim tot això. Aquest any hem fet un quadern de comandament de residències de 88, 4 indicadors, altre d'adon de 84, i la vida ens conduirà a fer quadres de comandament d'infinitos indicadors. Llavors, en el 2014, per aquí continua la presentació, aquesta era una diapo del 2014, que deien, no pot ser, ja tenim un pla. I aquest era el pla. I aquesta és la pantalla que proposaven de dissenyar el pla. Què passa? Que no ha estat entre el 2015 i el 2018. Hem trigat més per moltes raons. i us presentem l'evolució que ja preveiem en el 2000. L'evolució és aquesta. Per nosaltres l'evolució és tot això que us he ensenyat en una diapo que sortia en 1.000 milions de pantalles, es pot sintetitzar així. Això és l'ICS. És l'ICS a desembre del 2021. I la situació de l'ICS em diu que té 6 coses que van malament, que després entrarem. Té 3 o 4 que han millorat bastant l'últim mes i una que ha empitjorat. Jo crec que és suficient per fer la gestió de la informació. Si passem a un nivell de detall que es veu millor, aquí tenim el que es diu un heat map, un mapa de calor, que explica tot això al llarg de l'any. Per una banda, tenim totes les dimensions, no totes, les que hem pogut definir indicadors de l'atenció primària, d'organització, accessibilitat, gestió de la demanda, longitudinalitat, etc. Prevenció primària, quaternària, secundària, etc. I ens falten dimensions. Però aquí ja veiem, pots passar en l'anterior, aquí ja veiem que hi ha coses que han anat bé i coses que han anat malament. Ens podem centrar. Doncs mira, que curiós, la inadequació de proves i de tractaments va empitjorant. Lògic, perquè ja no estem confinats. Després mirarem l'any previ i veurem l'efecte del professional com a factor de risc, que és el contrari. Quan ens confinem i el pacient no ve, aquestes coses milloren. Però també en prevenció primària anem empitjorant. I això ja m'agrada menys a mi, que en prevenció primària anem empitjorant. Aquest mapa el tenim per diagnòstics i veiem coses diferents. Residències no fem cas perquè estem encara modulant els indicadors, però en dislipèmia hem empitjorat molt. Perquè si miréssim els indicadors veuríem per què. Simplement perquè ara comencem a rediagnosticar, a retractar coses que no toca, etc. Aquest és el mapa. Següent. Què passa? Us he ensenyat abans la dimensió de prevenció primària. Què falla? Si vull saber què falla, entro i tinc els indicadors en els que falla. I puc mirar quins indicadors, que això és el que estem acostumats, a mirar indicadors. El que ens hem d'acostumar és a no mirar indicadors. Mirar indicadors si hi ha un problema. Si estàs bé, no cal. Si estàs malament, pots aprofundir a veure què està fallant. Aquí veiem que fallen unes quantes coses, l'alcohol falla molt, com veiem. Passa a la següent. Si mirem l'alcohol en concret, que el podem mirar, veiem que està fallant i va a límites insospechados des de hace anys. Que anem empicat i empicat i empicat i no té pinta que millori si no fem alguna cosa. És el que proporciona o el que volem que proporcione l'eina. Clar, següent. Què passa si mirem 2020? Doncs que es veu perfectament el que va passar el 2020. Si volem validar l'eina, aquí es veu el que va passar el 2020. Estaven bastant bé, tot verd. Pensem-lo en verds i vermells, que és fàcil. I de sobte, puf, tot va tirant a vermell fosc, excepte la inadequació de proves, inadequació de tractaments i prevenció quaternària. Que com som un factor de riesgo, doncs milloren. Però és per explicar-vos d'una manera gràfica que sí que funciona. Passa a la següent. Igual en patologies. Esto es lo que va passar. Ara no ens hem de pensar què va passar, sinó com ho recuperem. Ja està. Realment, aquest mapa, això que us he ensenyat, conté més de 500 indicadors, que no els he de veure per enlloc. No cal entrar als 500 indicadors. Ens hem d'acostumar a veure problemes. Tinc un problema en la prevenció quaternària, en la longitudinària. I si tinc un problema puc aprofundir. Però no trobem una altra manera de sintetitzar la informació i fer que la informació arribi, i arribi tota la necessària, perquè si no, depèn de qui vagi. Ja sabem que els directors d'equip entren a 5 pantalles, l'EQA, la població per UBA, les visites i una altra, no me'n recordo quina. Però no entren a tota la informació que tu creus que han de gestionar. D'aquesta manera, una altra cosa és que no li facis cas. Està orientat a dimensions, ens falten dimensions, d'eficiència, de l'IT, coses que anirem afegint. És un mapa incomplet que ja teòricament heu de tenir accessible tothom a través de l'OnView des d'avui, que estem treballant i queda molt per fer, però hem de llançar. que le di en mapa, no porque sigui un mapa, sino por la idea, os explico, es volia dir Netflix, però perquè s'entén molt bé conceptualment, però clar, no volien tenir un conflicte d'interessos, però Netflix s'entén per el concepte. Per què? Perquè Netflix, si us mireu Netflix et va donant recomanacions en base a lo que fas i ell analitza cada cosa que veus està etiquetada, va fent un anàlisi de lo que tu veus per proposar-te una cosa. Això és el mateix. Hem etiquetat tots els indicadors, analitza les etiquetes i detecta les etiquetes automàticament on falles i et proposa, de moment et proposa un diagnòstic. I MAPA voldria dir, crec que era monitorització, no sé, autodiagnòstica, no me'n recordo, però l'has de posar un acrònim a MAPA, perquè quedi bé. Què passa? Que per nosaltres es queda curt i l'Ariadna ho sap i hem d'avançar molt. No volem un mapa de diagnòstic, volem un mapa de diagnòstic i de tractament o d'ajuda. I aquesta part està només conceptualment definida, però cal posar-li ordre. Si posem la diapositiva us explico breument. Aquí creiem que ha de ser una cosa... O sigui, que si tu tens un problema de longitudinalitat, primer hem de detectar si el problema, esto es como el tabaco o el alcohol, en qué etapa estás, ¿no? Para mí no es un problema, puede ser un problema, es un problema y no sé cómo arreglarlo, ¿no? Pues proposar solucions diferents en funció d'aquest diagnòstic, ¿no? Pues le donem, pues aquí és, no sé, vale, és que no sé el que he ocultat, dona-li... Pues esto, imagina que la respuesta es dos. No, esta es la respuesta completa, ¿no? Que ya sé que tengo un problema. Pues oferir recursos bibliogràfics, cursos online, vídeos, contactes, qualsevol cosa que ens imaginem, i ja dic que no està dissenyada, només en idees, de possibles recursos que des del meu ordinador pugui directament, doncs mira, hi ha un curs a la Canfic sobre això, doncs apunta't, no? O ja l'X fa un curs, o tinc aquests 3 articles que em puc llegir. O sigui, intentar oferir també ajuda, no només indicadors, informació, sinó... I aquesta és la part que ens costarà i que li donem, que hem de treballar. Era un exemple, però que queda molt per fer, però és la via que creiem. I ja et dic que és la continuació del PowerPoint de segurament abril del 2014. És que a mi m'encantava que digués Netflix, però vaja, jo quan vaig arribar aquí era un projecte que realment ja el Manolo el tenia super al cap i em fa il·lusió que avui el puguem presentar i que avui pugui obrir-se. I crec que hi ha 2 punts que són claus. La primera és treure els indicadors de l'imaginari de les DPOs. És a dir, tenim 600 indicadors, aquests indicadors són per l'ajut dels professionals, perquè realment els professionals, tant a nivell d'equip com això després, quan baixi a nivell de professional, doncs tu puguis dir, escolta, què és el meu autodiagnòstic, jo en què fallo? I una vegada que fallo, què faig per millorar? I aquesta segona part de què faig per millorar, realment crec que serà un avenç extraordinari. I que tenim molt camí per fer i que el farem, però que compromís que el farem. Queda anotat, gravat, que ha dit que ho farem, eh? Sí, sí que ho farem, sí. Iolanda de Hardy. No l'ha posat data, però bueno. Ho farem. Moltes gràcies. Seguim amb el Jordi Fernández. Passem ara a aquestes parts d'infermeria que presentarem. Realment el vostre també és un projecte d'èxit, Jordi. Vull felicitar per tota la feinada que heu fet. I aquesta part comunitària, aquesta part de salut i escola, què és l'Infadimet? Doncs ara ho explicarem. Doncs Infadimet, com alguns de vosaltres ja sabreu, és un programa que es va començar a Vilafranca del Penedès durant el curs 2011-2012, en el qual van fer una sèrie de dibuixos animats per lluitar, intentar baixar la prevalència en obesitat infantil. Van començar 4 escoles de primària i el nostre objectiu era doble. El primer era la promoció de la dieta mediterrània com un estil de vida saludable i promocionar el que són els hàbits saludables dintre dels infants, no només amb l'alimentació, sinó també en l'activitat física, l'oci, la higiene bucodental. I el segon objectiu era el d'introduir a la infermera d'atenció primària dintre de les escoles d'educació primària, que era un perfil que encara no estava definit i ens servia com a figura d'enllaç entre el centre d'atenció primària i les escoles. davant de l'èxit que van tenir després de recollir dades i veure que el nostre grup intervenció va baixar la prevalença de obesitat infantil, el 2017 es va fer una aposta a la Metropolitana Sud i aleshores es va començar a incrementar el número d'escoles fins a arribar al fantàstic número de 100 escoles repartides per tota la Metropolitana Sud. Són gairebé 10.000 alumnes. Això era una cosa impensable, brutal, sortir com de Vilafranca del Penedès i arribar a aquestes xifres. I la veritat és que ens anava molt bé. Nosaltres fem una sèrie de dibuixos animats amb 9 temporades que el que fem és crear una corba d'aprenentatge perquè els nens des de P3 fins a 6è vagin acumulant coneixements com qualsevol altra assignatura, però la nostra assignatura són els hàbits saludables. Després de la costa de Ponent, de Metropolitana Sud, vam arribar al Berguedà, vam arribar a la Seu d'Urgell, o sigui, això anava per bon camí, anaven disparats, no? O sigui, realment era el Capità Vitamines i la seva colla, doncs anaven super emocionats cap amunt, sortíem de les escoles i sortíem a la comunitària, participaven en fires, participaven en tallers, explicant també un esmorzar saludable, que els alumnes realment ho interioritzaven molt ràpidament i els encantava preparar el seu propi àpat. I bé, doncs anava tot molt bé, o sigui, realment anava fantàstic, fins que a l'abril del 2020 estava prevista la formació per a totes les escoles, o sigui, totes les infermeres de Catalunya, d'atenció primària, per fer-ho extensible a tota Catalunya, però va arribar el que va arribar, el 2020. Aleshores, fires cancel·lades, formació cancel·lada, i va trontollar tot el sistema, no només Infadimet, sinó tots. Nosaltres som assistencials i aleshores vam marxar tots a treballar i teníem una altra lluita. Vam aparcar l'obesitat infantil i ens vam anar a enfrontar-nos a la Covid. Això què va provocar? Doncs va provocar que el Capità Vitamines es quedi a casa. Però aquest temps que el Capità Vitamines va quedar a casa, nosaltres també, durant aquest temps, continuàvem pensant en Infadimet i vam reflexionar sobre això, què podem fer. No pot guanyar l'escorbut, que és el dolent de les històries. I aleshores és un temps que vam dedicar també a reflexionar de, ostres, això no ens pot tornar a passar. No ens pot tornar a passar. I aleshores, clar, hi havia indicadors que ens deien cada vegada els nens miren més les pantalles, consumeixen més tecnologies. I aleshores van dir, ostres, doncs si els nens estan allà a les pantalles i ho estan mirant, el que hem de fer és crear un contingut també per a ells, no? Perquè si el nen és un consumidor de continguts, anem a crear continguts. Vam tornar, a la tardor van tornar, van començar a fer una altra vegada activitats i van pensar que no ens havien de tornar a quedar només a sortir de les escoles com a objectius, sinó que hauria de ser donar un pas més endavant. I aquí van crear l'Infadimet New Generation, aquesta nova generació de contingut que estem creant per donar aquest nou impuls a Infadimet. Com he dit abans, els nens i les famílies devoren continguts, no? Gairebé tots ho fem. Torna a Netflix, Manolo? Estarà content, Netflix. I l'estem fent propaganda gratuïtament. Segur que no ens fa descompte després. I aleshores direu, molta gent pensarà, ostres, aquesta gent se li ha anat al cap, no? Perquè si nosaltres estem dient que no mirin continguts i ells promocionen continguts, prohibir no es pot prohibir, s'ha de negociar. Aleshores, has d'educar, i has d'educar la gent. De la mateixa manera que no podrem prohibir l'ús d'aliments ultraprocessats i existeixen i els continuaran consumint, i nosaltres el que fem és promocionar la dieta mediterrània, no deixaran de consumir plataformes com Netflix, però sí que podem crear continguts d'Infadimet. Ja que si li dediquen hores a mirar les plataformes, doncs anem a aprofitar-nos i anem a crear un contingut saludable i un contingut que sigui agradable per a ells. Aleshores, aquest és el nostre projecte de present. Ja estem treballant en una plataforma que serà d'Infadimet i on estarà el contingut. El següent pas, la gamificació. Juguen amb les tauletes electròniques? Doncs anem a fer jocs saludables, jocs que estimulin el nen a crear hàbits saludables. I això és el següent pas. O sigui, realment hem d'anar en aquesta línia. Vam buscar els resultats de la població que van començar, vam fer el seguiment de la població que va començar a l'inici del programa Infadimet, el curs 2011-2012, i comparant-lo amb el mateix grup que va començar, que durant aquest any no feia Infadimet, però sí que són del mateix grup etari, i vam comparar i nosaltres encara estem millor, o sigui, això significa que Infadimet dura en el temps i perdura en el temps, i és una població, doncs mireu, que encara estem per sota inclús de la mitja de Catalunya, no? A Catalunya estem un 35% d'excés de pes i a Vilafranca del Penedès aquest grup concretament està un 21,9%. Realment és un resultat bastant positiu i que ens fa creure que és el camí, no? Aquesta manera de treballar diferent. Com us he comentat, vam tornar a la tardor, presencialment a les escoles, teníem moltíssimes ganes nosaltres i les escoles també, i per descomptat hem tornat amb les activitats comunitàries i hem creat un grup motor des de la Metropolitana Sud per crear tot aquest nou contingut, per donar-li aquest nou aire i nou enfocament a el que realment l'infant vol, perquè és el centre de la nostra intervenció. Bé, doncs de la mateixa manera que les famílies estaran assegudes a casa mirant Netflix, nosaltres diem, podeu ballar amb nosaltres, que és el que més ens agrada, o podeu seure al sofà, però mirant un contingut saludable. Doncs moltes gràcies, Jordi. Realment és un projecte d'èxit que ha començat des de la base, que hem portat aquests dies molts projectes d'èxit, però que comenceu des de sota cap amunt. Crec que això és el que té la potència de l'atenció primària, de gent amb aquesta motivació, aquesta energia i aquestes ganes de fer coses i de millorar-les. I tenir una cohort ja de tants anys d'estudi i poder demostrar aquestes dades que has estat discret, però jo crec que són espectaculars, realment. Perquè puguis demostrar que aquests nens de fa 10-12 anys segueixin mantenint el pes comparat. Hi ha molta diferència, de 35 a 21, i realment jo crec que els resultats són molt, molt bons. I a part, m'encanta la samarreta, sincerament. Bé, ja us faré, portar algunes merchandising. Merchandising. Molt bé, molt bé. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies per presentar el projecte, per on vulguis. Doncs moltes gràcies. Seguim amb el projecte de l'Ares, que també és un projecte d'èxit, que porteu anys treballant-hi i que, per fi, el tenim a tota Catalunya i suposo que ens explicareu que ja el tenim molt implantat i que realment també és un projecte que ens permet augmentar aquesta resolució, aquest valor afegit de la infermeria, però també de tot l'equip d'atenció primària. Per tant, moltíssimes gràcies. Tenim a la Sílvia Farinyes, a la Marta Palau i a la Sònia Martín, que ens presentaran, són infermeres de diversos equips d'atenció primària, que ens presentaran el projecte Ares. Moltes gràcies. Enguany farà 5 anys que va començar les seves primeres passes al projecte d'harmonització d'estàndards de cures en atenció primària, o també anomenat ARESAP. En aquell moment, el 2017, eren precisament 17 infermeres d'arreu de Catalunya amb bagatges i experiències laborals dins de la infermeria molt diverses i que tenien un gran repte per davant. Aquest gran repte era donar visibilització de la tasca infermera. Allò no va poder ser possible, aquelles primeres passes, sense l'ajuda i el coneixement i l'expertia de les infermeres del projecte del programa d'Ares Hospital, o també anomenades superusuàries. Amb el temps, com totes les famílies, van canviant, van fent-se més grans. Ara són 27 infermeres, de gairebé la majoria dels proveïdors de serveis d'atenció primària. I com hem fet per donar resposta i portar a terme aquest repte que teníem per davant? Doncs primerament amb un llenguatge molt més proper, amb el dia a dia dels professionals i fet a casa nostra. I a més amb una eina molt potent. Aquesta eina són els plans de cures estandarditzats per motius de salut. Aquesta eina té una sèrie de característiques, que és donar-nos seguretat a la presa de decisions i en la nostra pràctica habitual. A més, és equitativa. És equitativa en la prestació de cures allà on visqui la ciutadania. A més, ens ha de portar coneixement. Ens dona coneixement als professionals, transformant-la en evidència científica. La mateixa evidència científica que fem servir per crear-los. Arribat a aquest punt, allò que era un projecte de futur se'ns va convertir en un programa real que s'ha anat implementant gradualment al llarg de tota l'atenció primària de Catalunya. De fet, aquest mateix mes estem d'aniversari. Aquests dies passats hem fet 3 anys del primer pilot, la primera posta de llarg, que es va dur a terme al CAP de Joanic de Barcelona i va ser una gran experiència realment per tots nosaltres. Allò va ser el tret de sortida per fer aquesta implementació gradual a tota l'atenció primària. Parlem d'equips d'atenció primària, parlem de serveis de PADES, de CIR, fins i tot serveis penitenciaris. I com ho vam fer? Doncs anant als centres, estant al costat dels professionals, a les consultes, en el seu lloc de treball fent formacions, a més donant aquest coneixement en les universitats, a les nostres noves generacions i adaptant-nos en el moment, abans de la pandèmia i després de la pandèmia. Com tots ens vam veure parats amb aquesta situació nova que ens va colpejar i que ens ha portat aquí el Covid-19, ens vam haver de reinventar-nos, fins i tot el nostre logo es va reinventar per fer resposta a la situació del moment. Vam estar coordinant i formant part d'equips de PCRs, de centres de vacunacions, amb els equips, salut laboral, però mai hem perdut de vista la nostra essència, que era donar resposta a les necessitats. En aquell moment la necessitat cabdal era el Covid i vam haver d'implementar i harmonitzar un pla, el pla lligat als problemes relacionats amb el Covid-19. De fet, va ser tan urgent que ho vam haver de fer sense les eines que afortunadament aquesta pandèmia ens ha donat amb el temps, aquestes eines informàtiques. Va ser per telèfon, per xat, per correus, però la intenció era donar resposta a les infermeres amb aquella nova patologia que havien de manegar de forma desconeixedora a les consultes. Des de l'atenció primària de salut vam viure la pandèmia pel Covid-19 amb por i amb incertesa. Amb por perquè no sabíem què era allò al que ens podíem enfrontar i amb incertesa perquè no teníem clares quines eren les línies de cura que havíem de seguir de cara als nostres pacients. A més, per infermeria això suposava una feina extra, un sobreesforç, ja que la nostra forma habitual de relacionar-nos amb els pacients era sobretot presencial. I clar, això va quedar relegat en un segon terme degut a aquesta pandèmia. Va prendre protagonisme l'atenció telefònica i tot això va fer que ens produïssin certs canvis que per nosaltres també ens va produir certa incomoditat. Davant de tota aquesta foscor, les infermeres clíniques territorials ens van aportar llum en forma de plans de cures. Ho van fer, a més, en un període de temps rècord i ja a l'abril estàvem treballant amb el pla de cures de risc d'infecció per Covid, sospita d'infecció per Covid i infecció per Covid, disminuint així la variabilitat en la prestació de cures dels professionals d'infermeria. A més, teníem un altre hàndicap, i és que hi havia una alta demanda dels usuaris que patien aquesta patologia i ens vam veure obligats a buscar recursos adaptant entorns no sanitaris en centres aptes i que fossin, a més, confortables per dur a terme aquesta atenció no només pels usuaris, sinó també pels professionals. I va ser precisament aquí on els plans de cures van ser bàsics i indispensables, donat que no només reduïen la variabilitat, com ja hem dit, sinó que, a més, dotaven de seguretat i de confiança en la presa de decisions dels professionals, independentment que tinguéssim més expertesa o més coneixements en el tema, perquè aquests ens indicaven en tot moment què havíem de fer i per quin motiu ho havíem de fer. Llavors, com tot, va anar avançant, semblava que el coneixement estava una miqueta més assentat, però ens vam adonar que cada cop més eren els pacients que ens comentaven o ens manifestaven sintomatologia relacionada amb la patologia que en un principi ja havíem deixat resolta, que vam veure que no tot restava en el procés agut, sinó que de forma contínua oscil·lant aquestes manifestacions continuaven existint. Per tant, el que necessitaven aquests pacients era un seguiment perllongat en el temps. I un cop més, el programa Ares i les infermeres clíniques territorials ens van aportar un nou pla de cures, que era el de la Covid persistent. Aquest era molt útil, a més, perquè ens permetia diferenciar no només això, sinó del que era una seqüela pròpia de la malaltia. En resum, i sense cap mena de dubte, en els moments que ens van tocar viure, tant de neguit personal com professional, el tenir una eina com el Pla de Cures Estandarditzat va suposar, sense cap mena de dubte, un recolzament fonamental per mantenir la qualitat en l'assistència de tots els professionals d'infermeria que estàvem en l'àmbit assistencial. Bé, jo entro en l'Ares com a infermera clínica territorial a la quarta onada i em sorprèn gratament veure l'entusiasme, el dinamisme i la capacitat de treball del grup, tot i el context en què estàvem vivint en aquells moments i que havíem viscut. Només dir-vos que en aquell període, a banda dels plans de cures pròpiament Covid, es van harmonitzar 54 plans de cures més, dels 189 que hi ha en l'actualitat, i que actualment en tenim uns 90 que estan a la retaguàrdia, que els estem treballant. I quan veus això dius, jo això no ho atrapo, però no saps com et trobes ja dintre perquè el dia a dia empeny i la realitat impera, no? I cal donar resposta a les necessitats que han sorgit arrel de la Covid, com és l'increment de les addiccions, els dols mal tancats, el malestar vital, la solitud no volguda, com també s'ha de donar resposta a totes aquelles altres necessitats i demandes que ens arriben per part dels professionals, no només dels equips d'atenció primària, sinó també des dels centres d'atenció a les drogodependències, des del PADES, des de les gestores de casos, des dels centres penitenciaris, i també es van harmonitzar el pla de cures de consum d'alcohol, de reacció vacunal, el post-ictus, per dir-vos en alguns. I dir que l'Ares es nodreix i creix gràcies a les aportacions i les demandes que rebem de tots els professionals d'arreu del territori. I amb tot això també passen altres coses en altres nivells, a nivell social, a nivell polític, i és que al març del 2021 s'aprova la llei de l'eutanàsia, que ha d'entrar en vigor 3 mesos més tard, un reclam que feia molt temps que la societat hi estava. Llavors cal fer un pla de cures que contempli i que tingui en compte no només la persona des del moment que fa la petició, sinó també de les que l'acompanyaran en aquest procés, des que fa la petició, durant i després. I també de facilitar una eina als professionals per tal de poder-ho dur a terme. Dir-vos que, per dos motius, aquest no va ser un pla de cures més, sinó primer per la transcendència de la decisió que pren la persona i l'impacte que té emocional, físic, espiritual, no només per la persona que pren la decisió, sinó també per les persones que l'acompanyaran i per els mateixos professionals. I, per altra banda, és el primer pla de cures que s'ha fet conjuntament amb les infermeres de l'hospital. I tot i ser un pla de cures difícil i complex, el fet de poder-ho fer juntes, de compartir-ho i de seguida ens vam complimentar, doncs va ser fàcil fer-lo i aquí el tenim. I tot i que sembla que ja hem arribat o que estem tocant ja al final de la pandèmia, no hem aterrat encara i, com el panell, que hem de seguir, ens hem sobreposat a unes situacions complicades, però ens n'hem sortit i ara hem d'estar amatents a totes les noves necessitats que puguin sorgir per tal de donar-hi resposta. I aquí estem, aportant evidència, aportant coneixement, facilitant eines en els professionals per la seva praxis del dia a dia, i que tot això reverteixi i garanteixi en equitat, seguretat i qualitat a les persones a les que atenem, que en definitiva és a qui ens devem i és la nostra raó de ser com a professionals. Gràcies. Realment també és un projecte d'èxit del que dèieu, d'aquesta translació a la feina del dia a dia, de la feinada que heu fet en 3 anys, aquesta també readaptació a totes les necessitats que hi ha hagut, amb la Covid ho heu demostrat perfectament, però l'eutanàsia i tots els plans que aneu fent i aquesta reinvenció, jo crec que cal donar molt les gràcies a tot l'equip, a les infermeres clíniques territorials i també, sobretot, a la direcció de cures, que realment aquesta aposta i en aquests 3 anys que això pugui ser realitat, crec que té un mèrit increïble amb tota la feina que hem fet amb l'ECAP perquè això pugui realment estar a les consultes del dia a dia. Jo crec que realment és un exemple a seguir. Moltíssimes gràcies. Seguim amb el penúltim ja eix estratègic. Aquest és el de docència, formació i recerca i presentarem aquí 3 experiències. Començarem, no m'enrotllaré molt perquè crec que també s'hi anirem una miqueta més ràpid, però aquest talent d'organització que dèiem abans, no, Nani, que tenim molt talent i que hem d'intentar que aquesta difusió del coneixement arribi a tot arreu. I vosaltres amb el Set Setmanal penso que també sou un exemple a seguir, no? Ara ens explicaràs què és el Set Setmanal, però realment per mi, ja t'ho dic com a professional, ha estat que m'ha fet créixer com a professional el Set Setmanal. I quan vaig venir aquí com a responsable de l'atenció primària de l'ICS, vaig pensar, ostres, aquest projecte l'hem de fer créixer i que tothom arribi a tota Catalunya. I avui, gràcies a la tasca que feu vosaltres i també de comunicació que s'ha implementat a intranet i tal, explicarem com fem créixer aquest projecte i que arribi a tothom. Bona tarda a tothom. El Set Setmanal és un butlletí d'actualització científica que pretén posar a l'abast dels i les professionals la millor evidència per aplicar-la a les consultes. El Set Setmanal no és nou, sinó que va néixer el 2012 a la Gerència Territorial de Barcelona en temps de Josep Casajoana i va tenir l'Helena Roig com a primera redactora. El nom es deu a que volia ser una publicació setmanal en la qual es resumissin i posessin a l'abast dels professionals 7 articles originals de la literatura científica. Actualment estem fent una periodicitat de publicació de 2 o 3 setmanes, però volem que ara mateix el Set Setmanal tingui un nou impuls. Ja fa 10 anys que existeix, només va haver unes aturades en el moment de les retallades, el Rafa Ruiz va recuperar-lo també després el 2016 i també van parar durant la primera onada de la pandèmia. Fins al juliol del 2021 estàvem allotjats a una pàgina web que molts coneixereu, que era el 3 clics, i ara ja estem a la pàgina web de l'ICS i hem passat a dependre de la Direcció Assistencial d'Atenció Primària. Els 149 primers butlletins es van publicar al 3 clics, però els podeu trobar també a la web de l'ICS, que va començar amb el butlletí 150, en el que es van publicar els 7 articles més llegits en la història fins llavors. Les 7 claus editorials que ha volgut tenir el Set Setmanal des del principi són el rigor i la veracitat, la visió pràctica per als professionals d'atenció primària, l'actualitat, els articles que publiquem són els que han sortit a la literatura en els darrers 3 mesos, independència de la indústria farmacèutica, brevetat perquè sigui fàcil accedir a la informació, bilateralitat i visió integral. No és el nostre un butlletí exclusivament farmacològic, sinó que parlem de tots els aspectes, tant diagnòstics com organitzatius, com terapèutics, farmacològics i no farmacològics que poden tenir interès per nosaltres. Torna a l'anterior, aquest és el format antic del butlletí i si veieu, sota el logo del Set Setmanal hi ha el dia en 5 minuts, perquè la idea és que a través d'uns ultraresums de cada article, en 5 minuts ens puguem posar al dia d'aquestes novetats. Després, des de l'article petit, es pot accedir a un resum més llarg. Perquè us feu una idea de com preparem el Set Setmanal, les redactores fem un escombrat de tota la literatura científica internacional i fem una selecció de 25 articles d'adults i 10 articles de pediatria que li passem a un comitè editorial que a través de les votacions selecciona quins seran aquests 7 articles que sortiran al butlletí. Les redactores fem una primera redacció del butlletí i li passem a un comitè assessor que ens fa els seus suggeriments, les seves esmenes i nosaltres fem la redacció definitiva del butlletí. Això es publica a la web de l'ICS. Fem la traducció al castellà, que encara no està disponible, però que esperem que ho estigui properament, i des de comunicació fan aquesta difusió. Aquest és l'equip del Set Setmanal del 2021-2022, recordar els més de 40 professionals que hi han participat desinteressadament, posant-hi el seu temps per millorar-ne la qualitat. Recordar especialment a la Francisca Jurado, que és una infermera de pediatria que va estar des del número 1 fins que s'ha jubilat al Set Setmanal i més endavant. Aquest és el número 100. Amb el número 100 vam voler fer un recull dels articles del darrer any en aquell moment que posaven en valor l'atenció primària, que donaven evidència científica del valor de l'atenció primària per la salut de les persones. Aquell número el vam celebrar i després veureu... També hem fet algun monogràfic sobre algun tema que ens ha semblat interessant recollir i aquest és un monogràfic que vam fer sobre longitudinalitat, un cop més recollint l'evidència científica sobre el fet que les persones tinguin una infermera i una metgessa de referència és bo per la salut de les persones. Doncs vam fer aquest recull d'articles que ja havien estat publicats i com a anècdota explicar que aquest butlletí número 100 va ser referenciat en un llibre un temps després. Aquest és l'aspecte actual del nou butlletí que podeu trobar a la web de l'ICS i esperem que el gaudiu, que el difoneu. Hi ha una versió imprimible que es pot compartir amb la gent que vulgueu. El Set Setmanal és una eina útil que està molt elaborada, com veieu, i que us convidem a utilitzar també per fer sessions als equips. És una manera molt fàcil de poder compartir el coneixement als equips i esperem que el gaudiu i l'utilitzeu. Gràcies. Moltes gràcies, Nani, per tota aquesta feinada que feu, que com bé deies és desinteressada i crec que això té un gran valor, que ja us dic que per molts ha estat un butlletí de referència i esperem donar-lo a conèixer per Barcelona. El veu fer créixer des de Barcelona i el fèieu servir molt i que també s'estengui tot a Catalunya. Moltes gràcies. I donem pas a l'Ioseba Cànaves, que és metge de família, ha estat 12 anys de director al Partit Sant Joan, d'aquí a Barcelona, i ara forma part de la direcció d'atenció primària i s'encarrega de tot el tema de docència, que ara pensava amb el Set Setmanal, Ioseba, que també pels residents és un impuls que podíem donar també al Set Setmanal i que el coneguin i que el treballin, no? Sí, inclús si algú es volgués col·laborar amb l'equip que selecciona els articles, també podríem afegir alguna cosa, sí. Sí, penso que Ioseba crec que donarà un impuls molt important tant als nostres residents i tant de medicina com d'infermeria, i ens expliques una mica el projecte, Ioseba. Bé, doncs jo us explicaré el que estem treballant en temes de docència des de la Direcció d'Atenció Primària, amb tres objectius definits. El primer és a nivell de la formació de grau, és a dir, dels estudiants de medicina i estudiants d'infermeria, i volem tenir més presència a les universitats. Volem estar a les universitats en forma de tenir més professors associats, més metges, més infermeres que siguin professores de les universitats, tenint departaments propis d'atenció primària, medicina de família, infermeria de família a les universitats, i fer que els valors de l'atenció primària, el que és la nostra essència, els estudiants s'empapin, ho vegin i ho integrin en el seu dia a dia durant la carrera. Valors com la visió biopsicosocial que tenim a l'atenció primària, la prevenció, la promoció de la salut, l'atenció comunitària, les pràctiques de valor afegit, la longitudinalitat... Bé, tot allò que defineix l'atenció primària, que els estudiants de les universitats del país ho coneguin, els hi agradi i faci que a través de tota aquesta feina després ens escollin. És a dir, que els estudiants, quan acabin les seves carreres a les diferents universitats, vulguin triar les nostres especialitats, és a dir, medicina de família o infermeria de família. Com a segon objectiu tenim els nostres residents de medicina de família i d'infermeria. Volem continuar potenciant totes aquelles accions de qualitat a nivell docent i que la satisfacció tant de caps d'estudi com de tutors com de residents sigui òptima. Volem afavorir totes aquelles activitats que es fan als centres d'atenció primària per formar els nostres residents, que engloben des de la cartera de serveis, com poden ser les ecografies, la cirurgia menor, les infiltracions, la càmera anamidriàtica, els mapes diferents consultories que es fan als equips i on podem integrar els nostres residents, integrar-los en les activitats comunitàries, que coneguin la ruralitat també del territori. Volem, a més, impulsar l'atracció cap a totes les unitats docents del territori, de manera equilibrada, de manera homogènia, de manera equitativa. Volem afavorir també un pla de comunicació conjunt per totes les unitats docents d'atenció primària de l'ICS i estem treballant també una acció concreta que les properes setmanes veureu que ja comencem, són els Six Talks. Els Six Talks estan pensats com un cicle de conferències de l'impacte amb temes de molt d'interès, temes transversals, amb ponents potents experts en aquella matèria i que pensem que poden interessar als residents d'infermeria, als residents de medicina, però també a qualsevol professional de la nostra organització. Seran un cicle de conferències que farem periòdicament, de manera mensual. Seran descentralitzades, no totes seran des de Barcelona, ens mourem als diferents territoris i parlarem de temes que interessen als residents, com poden ser els condicionants de la salut, la comunitària, els determinants de gènere, el gust de sentir-se metge o infermera de família, temes que pensem que poden fomentar la capacitat de pertinença, d'orgull a l'ICS dels nostres residents i que volem treballar durant tot l'any. I com a tercer punt de treball són els residents que acaben, els residents del darrer any de formació, R4 de Medicina de Família i R2 d'Infermeria de Família, i el que volem és que es quedin, que quan acabin la seva formació es quedin a treballar amb nosaltres. Ho farem coordinant-nos amb recursos humans, amb les gerències territorials, amb els caps d'estudi. Ja s'està fent i s'està fent prou bé, s'ha fet molta feina els darrers anys, i volem potenciar que es quedin en contractes el màxim atractius possibles, en cupos estables, afavorint aquelles àrees d'interès que els residents puguin interessar, si volen fer una cartera de serveis determinada, una formació determinada, fer recerca d'algun tema que pugui interessar. En definitiva, tot allò que pugui retenir el talent a dins de l'organització, a dins de l'atenció primària de l'ICS. Realment aquest ha de ser un punt estratègic important i el tema de la demografia sanitària, tant mèdica com d'infermeria, doncs realment hem d'actuar-hi, hem de saber actuar-hi des de tots els punts de vista, però nosaltres amb aquests residents, de fet, són el nostre futur, per tant és molt important aquesta tasca que ja fa temps que es porta i que ara es vol impulsar. Moltes gràcies. I passem al tema de la formació. Què tal, Marga? També volem donar un impuls a la formació. La Marga ens parlarà de la formació més de l'àrea d'atenció a la ciutadania, de l'àrea administrativa, i volem també engegar una formació pels nostres responsables, els directius dels nostres equips d'atenció primària. També no podíem posar tot perquè si no ens quedava molt apretat, però també farem aquesta formació pels nostres directius, que també són les peces clau dins del sistema. La Marga ens explica més aquesta part de la formació dels administratius. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies a tu, Ariadna. Doncs sí, jo, en aquesta línia que ara venien explicant als companys, de formació dels professionals, veiem essencial també avançar en aquesta proposta que ara us explicarem i que engegarem en breu, que seria una formació orientada als professionals administratius dels equips d'atenció primària. Llavors, la formació sembla que no sigui una novetat, avui que estem mirant tot en clau de futur i en clau d'innovació, perquè tenim una oferta formativa que cada vegada anem intentant ajustar més a les necessitats que van tenint els equips, però en aquest cas sí que la considerem clarament innovadora en el sentit que aquesta formació esdevindrà, crec que per l'organització i pels professionals, el canal en què aquests administratius que estem treballant als equips d'atenció primària podem esdevenir el motor de canvi d'aquest model d'atenció que estem proposant. Si mirem els mesos enrere, els professionals administratius són els que clarament s'han han posat més a prova tota la seva capacitat de transformació, d'adaptació i de posar-se al capdavant, o al front, no al capdavant sinó al front, d'aquests canvis que hem experimentat en els darrers mesos i també ho han de ser en aquests que experimentem en el futur. Per això el que hem dissenyat no és exactament una formació, sinó és un itinerari formatiu. Què vull dir? Això no es composarà d'un curs o d'un taller o de diferents cursos, sinó serà un recorregut per poder ajudar aquests professionals a anar avançant, a assolir aquesta transformació a la que ens estem referint. Aquest itinerari es composarà al voltant de 140-150 hores de formació que desenvoluparem en un temps prudencial i amb el que pretenem arribar a tots els equips d'atenció primària. Els objectius d'aquesta formació bàsicament són aquests tres que us he posat en la diapositiva. La primera, com qualsevol formació, proporcionar coneixements, estar al dia de les novetats, de les darreres innovacions en l'àrea administrativa, en els canvis de procediments, en les eines que també es van transformant. El segon objectiu és homogeneïtzar els processos. Una part molt important, després us explicaré una miqueta més de detall, de tota aquesta formació passarà per formar-nos en els processos tant administratius com en aquella part del procés assistencial en el que s'ha de veure involucrat l'administratiu, i d'aquesta manera serem capaços de, des de tots els punts de vista i des de totes les realitats, tant les realitats més rurals com les més urbanes, les més properes com les més llunyanes, poder tenir aquests processos homogeneïtzats de cara als ciutadans que tenim. I el tercer objectiu, no per tercer menys important, crec que és clau també, és avançar en aquest desig de professionalització de l'àrea administrativa, que sempre és un requeriment que els propis professionals han fet moltes vegades i pel que estem treballant des de fa molt temps, tota la direcció, i creiem que amb aquesta proposta podrem avançar clarament en aquesta professionalització. Llavors, algunes de les característiques d'aquesta formació és que bàsicament s'intentarà que sigui essencialment, no exclusivament, online, perquè així podrem arribar més ràpidament a més professionals, però imprescindiblement haurem de tenir alguns espais de formació presencial per precisament poder debatre, proposar canvis, reflexionar sobre el canvi. Els docents seran experts en les diferents àrees, però apostarem també molt perquè siguin els propis referents, aquelles persones de referència per als professionals qui participin d'aquesta formació. El recorregut, com us comentava, és un recorregut llarg. De on comenci aquesta formació es podrà desenvolupar al llarg de 2 anys per poder-la finalitzar, per poder fer aquestes 140 hores de formació en un temps suficient. Pel que fa a l'avaluació, també tenim molt interès en que aquesta avaluació no sigui una avaluació de superar un examen, superar un test i tenir una altra formació a l'esquena, sinó que puguem incorporar tot allò que haguem anat aplicant en els diferents mòduls que plantejarem, i treballarem molt el tema de simulació, d'enfrontar-se a les situacions que hem anat aprenent per poder incorporar les habilitats i també els coneixements que hem après. La part d'aplicabilitat també ens sembla clau en aquesta proposta. Al final, en la darrera part d'aquest recorregut, demanarem als alumnes que puguin desenvolupar un pla de millora personal que sigui guiat des del propi equip, també des de les persones de referència del propi equip, i que a més estigui centrat en el que està treballant el seu equip i en les necessitats del seu equip, perquè un cop s'hagi acabat aquest procés es pugui aplicar en aquell equip mateix aquest pla de millora. I finalment el tema de l'acreditació, que com us he vingut dient són 140 hores, de manera que treballarem perquè es puguin acreditar de manera conjunta totes aquestes hores amb una acreditació que aporti valor per a aquesta formació per l'administratiu. Llavors, les àrees en les que es desenvoluparà això, no m'entretindré molt, però són aquestes 8 grans àrees. La primera, intentarem donar una mirada sobre el sector de la salut perquè tots els professionals puguin conèixer més enllà del meu equip i dels meus companys el sector en el que estem treballant i totes les coses que, tots els elements i els organismes que s'involucren. El segon bloc tindria a veure amb el coneixement de la nostra organització, un coneixement una mica general però concret de l'ICS, de l'Institut Català de la Salut. En un tercer bloc intentarem incorporar tots els temes que tenen a veure amb reglamentació, normativa, també amb mirada integradora que volen tenir els equips. El quart seria, com si diguéssim, el gruix, on estaria la teca, si em permeteu, tot l'altre és molt important, però aquí estaríem intentant ja posar-nos en la part més tècnica dels processos en els que els professionals administratius intervenen, tant els processos pròpiament administratius, que jo ara no desglossaré, com aquella part del procés assistencial en la que es veuen involucrats. Avui hem sentit exemples com el Planificat o altres processos en els que l'administratiu és un element clau i que desenvoluparem també en aquesta part de la formació. La cinquena part tindrà a veure amb eines, tindrà a veure amb eines tecnològiques, amb eines de coneixement, amb eines que necessitem per aplicar els processos i les normes. La sisena ens centrarem en competències, treball en equip, per exemple, habilitats comunicatives, gestió d'emocions... Us vaig posant exemples així perquè... per fer-ho més visual. I després el setè i el vuitè punt són els que us comentava abans. Hi hauria un bloc molt centrat en fer una aplicació pràctica de tot allò que hem après mitjançant la simulació i el darrer bloc en aquest pla de millora que comentava. Llavors, perquè això tingui també coherència, torno a insistir, això no són molts cursos, que ara faré un curs d'habilitats comunicatives i després un curs de confidencialitat. Això és un itinerari per al qual haurem de transitar tots aquells que puguem. Llavors, el fil que conduirà tot aquest itinerari proposem que sigui la Carta de Drets i Deures de la Ciutadania perquè al final aquest és el document de contractació que tenim al sistema de salut amb els nostres ciutadans i tot això que he anat mencionant aquí encaixa perfectament en aquesta carta, de manera que aprofitarem la carta per donar-li coherència a tot el recorregut. Llavors, ara què? Quines seran les properes... En què ens posarem ara mateix? En primer terme, en generar continguts. Com us deia, seran moltes hores, ja tenim molt material avançat, però hem de seguir-ne produint i revisant material que ja estava fet. De manera que estem ja en aquest moment en procés de generació de continguts. La nostra intenció és poder començar l'activitat en el segon trimestre d'aquest any. Això vol dir en molt poques setmanes, de manera que estem treballant a contrarrellotge per poder-vos ja en breus poder proposar de quina manera i a partir de quan es desenvoluparia. L'objectiu que ens plantegem és poder arribar a almenys 1.000 professionals d'equips d'atenció primària. Això vol dir que 3 o 4 administratius de cada equip d'atenció primària podrien beneficiar-se d'aquesta formació, en aquesta edició almenys, que durant els 2 propers anys transitarien per aquest recorregut. I tot això finalitzaria, com us comentava abans, amb una presentació, en el moment en què acabem aquest itinerari, aquest viatge, amb una presentació d'aquests treballs de millora que hagin treballat tots els alumnes en els que estiguin involucrades també les direccions, siguin les direccions territorials, inclús la dels equips o la corporativa també. I res, donar-vos les gràcies a tots. Jo crec que moltes gràcies a tu, Marga, perquè això serà un projecte realment de molta envergadura, però que segur que serà un projecte d'èxit als nostres professionals d'atenció a la ciutadania. I també donar les gràcies a tots els referents de ciutadania del territori que estan treballant... M'he oblidat de mencionar-les, però no me les he oblidat mai. Vull dir, sense elles i ells seria impossible treballar-ho. Que s'ha posat molt valor amb els professionals, a les referents del territori, igual que les direccions de SAP i de DAP, que també estan aquí darrere empenyent amb tots aquests projectes, crec que també és molt important que mencionem. Exacte. Moltíssimes gràcies. Passem a l'últim bloc, que anem una mica malament de temps, vull dir que celebrem una mica, Maritxell, em sap greu. L'últim bloc doncs fa referència a la cura dels professionals. Evidentment, l'hem deixat per l'últim, però no sé si és el més important, però és un dels més importants. Amb això sempre hem estat, però som conscients d'aquests 2 anys que hem passat. No sé si es pot posar la meva part de la presentació. Sempre hem estat amb aquesta, evidentment, la nostra prioritat. Nosaltres, la primària, som professionals i evidentment que és una prioritat cuidar-los. Però hem passat 2 anys molt durs i cuidar aquests professionals crec que ha de ser ara un moment que realment sigui encara una prioritat molt més gran. Tenim la sort de comptar amb vosaltres, que sou els referents de benestar emocional, aquests nous rols professionals, i ara ens explicaràs tot el que heu endegat vosaltres amb aquesta experiència que esteu fent, que realment jo que vaig veient que teniu un grup de cercles i que tot el dia veig cercles amunt i avall, dic, mare de Déu, quina feinada que estan fent. Estem treballant de valent. Jo volia també fer una pinzellada amb 2 coses, que amb aquesta cura dels professionals també és, aquestes hores que parlàvem al principi, de donar temps als professionals, doncs també mireu com hem augmentat la plantilla d'atenció primària de l'ICS, un 21,2% de plantilla en 2 anys, i crec que això és que ho hem de posar molt en valor, perquè això també forma part de cuidar els professionals, a part de tot el que avui hem explicat aquí, totes aquestes experiències. Hi havia aquesta frase al principi que m'agradava, que la veritable motivació prové de l'assoliment, del desenvolupament personal, de la satisfacció i la felicitat de la feina i del reconeixement. Això també forma part, però aquest augment de professionals crec que l'hem de posar molt en valor, aquest creixement del 21,2% de l'atenció primària. I hem crescut amb administratius, evidentment, amb TECAIs, també, evidentment, amb els nous rols professionals, amb infermeria i també amb metges, vull dir que hem crescut amb tots i jo volia fer un especial esment. I també volia fer un especialment, no es veu gaire, però és igual, només el concepte, d'aquest plantillament tan gran de professionals que hem fet, que ha estat un esforç, sabem també que molts esperàveu, que portàvem molt temps esperant aquest plantillament, però s'ha fet un esforç enorme per aquests milers de professionals que plantillem ara i que també crec que això també ajudarà amb aquest reforç de la cura dels professionals, també forma part d'això. I moltes gràcies per venir, Maritxell, a explicar-nos el projecte de cura a través de referents de benestar emocional. Gràcies, Ariadna. Bé, jo us he vingut a explicar el programa de suport emocional als professionals, però abans m'agradaria dir-vos una miqueta la cronologia de com s'ha creat. Com sabeu, la figura dels referents de benestar emocional, com ara jo, fa molt poquet que estem incorporats a dintre dels CAPs. Jo vaig ser de fase 1, que va ser a octubre-novembre de l'any passat, i quan vaig entrar, la primera necessitat que vaig observar va ser precisament de dins cap enfora. Jo soc molt fan de qui cuida el cuidador, llavors em vaig fer la pregunta de qui cuida els nostres professionals sanitaris. Vaig trobar un equip desgastat emocionalment, després de 2 anys de pandèmia al peu del canyó, amb agendes plenes, doblant horaris per Covid, no cal que us ho expliqui. A partir d'aquí vaig creure necessari començar a fer alguna sessió des de dintre, justament per això, pels professionals del CAP. La primera sessió que vam treballar va ser comunicació assertiva. Per què? Perquè a vegades es produeixen certs malentesos, tant entre professionals com amb usuaris, com també el taulell, perquè la primera cara visible és on tenen moltes queixes, i vam donar eines i estratègies per afrontar aquestes situacions. Després vam fer també sessions de mindfulness, sessions de tècniques de relaxació i a partir d'aquí es va crear un grup d'intervenció de suport emocional als professionals de l'atenció primària. Es van buscar d'altres referents emocionals, com ara jo, que havíem començat a treballar també amb professionals i ens vam ajuntar i cadascú va explicar una mica les seves experiències. Vam crear aquest grup per crear i muntar aquest programa que us explicaré ara mateix. Els objectius d'aquest programa és prevenir i promoure el benestar emocional per tal de minimitzar l'aparició de problemes de salut emocional. També dotar els nostres professionals d'eines i estratègies per poder afrontar situacions estressants de la vida laboral d'una manera més sana. Com ho farem això? Doncs mitjançant una formació teòrica pràctica de diverses temàtiques i empoderar d'aquesta forma els nostres professionals sanitaris. Les sessions seran grupals. Per què grupals? Creiem que hi ha diversos avantatges de fer-les grupals. perquè els participants perceben que no són els únics que tenen la problemàtica, això es diu universalitat dels problemes, fomentem l'altruisme, jo ajudo els altres i els altres m'ajuden a mi, observo altres punts de vista que em fan reflexionar i també em sento com més recolzat. Qui impartirà aquest programa? Els referents de benestar emocional que hem estat repartits a tot el territori, a l'atenció primària. Es tracta que aquests referents, a partir d'aquest programa, puguin detectar les necessitats de cada equip. O sigui, els referents, després de tot el programa que us explicaré ara, han de saber quines necessitats tenen dins del seu CAP. Per què? Perquè cada CAP serà diferent. Potser hi haurà algun CAP que necessitarà més treballar la comunicació, n'hi haurà d'altres més la cohesió grupal o simplement ventilació emocional. El programa consta de 12 sessions, són sessions voluntàries, es realitzaran als CAPs de 2 a 3, d'una hora aproximadament, i important és per tots els professionals del CAP. Les sessions tindran una estructura, sempre seguiran la mateixa estructura, hi ha una part teòrica, que és una part petita, de 10-15 minuts, que nosaltres facilitarem als referents de benestar, els facilitarem un PowerPoint. La segona part serà una part més pràctica, és una part més dinàmica, és el gruix de la sessió, serà on es faran dinàmiques, exercicis, metàfores, royal planes, i acabarem amb una part de relaxació que durarà més o menys uns 10 minutets. S'han creat aquests grups d'expertesa en cada una de les sessions, en les quals s'han anat treballant i unificant tots els continguts, tant teòrics com pràctics. Hem creat els cercles, com bé deia l'Ariadna, també hem tingut drives particulars, hem estat treballant-hi molt. Les temàtiques són molt diverses, aquí podeu veure totes les temàtiques, les que han quedat, que són gestió emocional, gestió de pensament, gestió de l'estrès, habilitats comunicatives, empatia, escolta activa, autocura, autoestima, individual grupal, ansietat mindfulness, activar la motivació, resolució de problemes, psicologia positiva, l'expressió emocional mitjançant l'art, seran les sessions. Però com he comentat abans, un cop acabat aquest programa, el referent de benestar emocional podrà detectar aquestes necessitats. I a partir d'aquí es tracta de crear un espai, on obtenir eines i estratègies. A mi m'agrada molt el símil amb el calaix de sastre. Què és un calaix de sastre? Se trenca un botó i obres el calaix de sastre i trobes fil i agulla i les regles. Se t'enganxa una cremallera, obres el calaix de sastre i trobes aquelles estisores que fa que arreglis la cremallera. Seria dotar els nostres professionals d'aquest calaix de sastre ple d'eines i estratègies. Serà un espai també on afluixar i alliberar tensions, compartir conflictes i trobar suport entre els companys versus la solitud i la incomprensió. Serà un espai on deixar aquesta motxilla o la càrrega emocional negativa per tal de no emportar-se a casa aquests nervis i l'estrès. No es tracta com de buidar, es tracta de fer una ventilació emocional dintre d'aquestes sessions. També comentar-vos que si apareix algun cas d'algun professional que precisés alguna atenció més personalitzada, s'orientarà cap a la seva UBP tal com veníem fent fins ara. I que aquestes sessions també poden ajudar a aflorar situacions de risc psicosocial que també s'hauran de canalitzar a través del CADEAP a la unitat de prevenció de riscos laborals. Des d'aquí, per acabar, voldria agrair la tasca de tots els components que han fet aquests equips, la seva implicació, el seu treball. Ha estat una feina dura, però alhora molt gratificant, i referent a dir-vos també que aquest programa ha estat creat i fet per als professionals, per donar suport a aquests professionals que és fet i per vosaltres. Vinga, gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, Meritxell, perquè la feinada que heu fet ha estat espectacular. Ja et dic que vas veient els cercles i dic, mare meva, com treballen. Això ens passa, hem entrat amb una força, amb aquest treball que heu fet per la població, totes aquestes experiències que heu fet en comunitària, crec que val molt la pena posar-ho en valor. Moltes gràcies. I acabem amb el doctor Rafa Ruiz. Què tal, Rafa? Benvingut. És el director estratègic d'atenció primària i comunitària del departament. I volíem acabar, doncs, segur que moltes coses de les que hem explicat estan lligades amb l'estratègia, però volíem que ens expliquessis, doncs, evidentment ens estem molt alineats amb l'estratègia, només faltaria el departament, que ens fessis una pinzellada d'aquestes línies estratègiques que heu previst per l'atenció primària del futur proper i una mica més a mig termini. Molt bé. Moltes gràcies. En primer lloc, donar-vos les gràcies per permetre venir aquí i compartir amb vosaltres tots aquests projectes, totes aquestes idees, que jo penso que ens donen encara més sentit a aquesta feina d'intentar treballar amb una visió posada una mica més a mig-llarg termini. Per tant, jo avui, bàsicament, el que faré i el que parlaré seran aspectes molt de llarg recorregut, però jo crec que vosaltres heu posat l'exemple que això al final s'ha de baixar, s'ha d'operativitzar, s'ha de posar en el dia a dia dels equips d'atenció primària i, per tant, aquesta és la gràcia. Intentaré anar una mica de pressa perquè estem una mica passats de temps, però la idea és que l'estratègia d'atenció primària i comunitària neix el 2019 amb la idea de crear un espai que impregni de la visió d'atenció primària, la visió primarista, a totes aquelles polítiques que es fan des del Departament de Salut i que aquesta feina del 2019, que intentava, a finals del 2019, que intentava fer una feina estratègica, va arribar la Covid i vam deixar de fer estratègia i ens vam posar tots a fer, diguem, el dia a dia, que és el que ens va tocar. Però bàsicament la intenció d'aquesta direcció estratègica és la d'impulsar una atenció primària forta, proactiva, accessible, propera, resolutiva i longitudinal, coses de les quals hem parlat avui, heu parlat avui en tots els projectes i per tant crec que anem pel bon camí si això ho compartim i ho veiem de la mateixa manera. Passem a la següent. També es va definir un decàleg que recull 10 principis en els quals haurien d'estar recollits tots els avenços, totes les propostes, tots els projectes d'atenció primària que es vulguin posar en marxa, ja sigui des del Departament de Salut, des del CatSalut o des de qualsevol dels proveïdors, l'ICS en aquest cas és el proveïdor majoritari, i com podeu veure aquests principis han estat molt ben recollits també durant aquesta sessió. Jo crec que parlem de treballar en equip, parlem de visió salutogènica, parlem de continuïtat, de longitudinalitat, en fi, jo crec que tot plegat això ho recull i la idea és que avancem sempre dintre d'aquest marc que marca aquest decàleg. Passant al següent. Només els antecedents i per deixar clar que això no neix del no-res. L'ENAPIS que es va treballar del 2016 al 2019 va treballar en què hauria de constar aquesta estratègia, tota la feina que es va fer i que molts dels que ens esteu escoltant ara i que esteu aquí veu participar i veu treballar. La idea és poder-la aprofitar, actualitzar segurament, perquè hi ha moltes coses que ja no són com eren el 2017 i el 2018, i a partir d'aquí ser molt més operatius. I a partir d'aquí, com deia, neix aquesta direcció estratègica d'atenció primària, en els quals hi ha un equip que treballem al Departament de Salut, hi ha un consell assessor, que són 30 professionals d'atenció primària de tots els, diguem, rams i àmbits, i que a partir d'aquí també ens serviran per donar-nos informació, per donar-nos assessorament amb les línies de treball que volem engegar i també tots els grups de treball de tots aquells projectes que engeguem des del departament i que hem engegat i que engegarem en el futur. Per anar molt directe, us explico les línies estratègiques. Les resumim amb 6 grans línies que, com podeu veure aquí, a partir d'aquestes línies se'n deriven projectes, se'n deriven accions més concretes. Però perquè tingueu una idea, la primera seria la d'una visió, promoure una visió salutogènica, comunitària i participativa de l'atenció primària, i això ho fem des d'intervenint o influint en el pla de salut que demà, per cert, presentem perquè hi hagi una visió molt més comunitària, molt més de prevenció i de promoció de la salut. Per exemple, programes dels que hem parlat avui que ajudin a reforçar l'atenció comunitària dels equips d'atenció primària. El segon seria reforçar la desmedicalització i la prevenció quaternària. La idea és que també fem aquelles pràctiques de valor que calgui, però també deixem de fer aquelles que no tenen valor i que eliminem aquelles actuacions, ja siguin terapèutiques o diagnòstiques, que poden donar més risc que benefici. Incorporar nous rols i noves competències professionals. N'hem vist avui a les experiències, n'hem comptat amb algunes de les noves d'aquests nous rols i la idea serà reforçar encara més l'atenció primària incorporant aquests nous professionals, promocionar l'autonomia i el prestigi dels professionals. Aquí hem de treballar conjuntament amb les entitats proveïdores, com esteu fent vosaltres, com l'ICS i altres entitats proveïdores, amb el tema de donar a conèixer tota la tasca que es fa des de l'atenció primària i posar-la en valor, amb campanyes de comunicació probablement i, diguem, reforçant aquells aspectes que valgui la pena que posem més en valor. Garantir la continuïtat assistencial, les relacions entre nivells, això és un tema també bàsic per nosaltres. Cal que, diguem, com a sistema canviem l'atenció primària, reforcem la primària i també canviem la manera de relacionar-nos amb els altres nivells assistencials. I per últim, el d'optimitzar la gestió de la demanda, que avui també han sortit força experiències que van en aquesta línia, des de la programació per motius, tot el tema del planificat, etc. Optimitzar la gran càrrega que tenim, que és la demanda, per reconduir-la i poder-la gestionar abans que ens arribi les consultes. Projectes en marxa. Doncs probablement la setmana que ve ja tindrem publicada la web, dintre de la web del departament, una web de la Direcció Estratègica d'Atenció Primària, on podreu consultar els documents que ja hem anat elaborant durant aquests mesos, des de la cartera de serveis, que aquesta la presentarem, diguem, en breu i que ens donarà una mica el paraigües que volem, el paraigües general que volem per anar avançant amb totes aquestes idees que heu presentat avui i que també ens deixi clar quins han de ser els serveis que l'atenció primària ofereix a la seva ciutadania i quins són els serveis que la ciutadania pot esperar de l'atenció primària. També el model d'atenció sanitària a les residències, el tema de les residències amb la Covid ens va canviar radicalment i necessitem que hi hagi un document també que ens parli de quin model d'atenció a les residències volem i quin model volem que faci l'atenció primària, que ha de ser el protagonista, la protagonista d'aquesta atenció. El document d'introducció a l'ecografia clínica que hem treballat amb la Canfic i que també donaria també paraigües a aquesta feina que s'ha fet d'avançar amb els nous gadgets, amb les noves tecnologies dintre de l'atenció primària. El document d'estandardització del preal, nous professionals també, els documents del benestar emocional i de l'alimentació saludable que han comportat la incorporació de professionals de benestar emocional, de psicòlegs i també de dietistes, nutricionistes als equips. Tot això, la idea és que ho puguem compartir, tot això ja està fet. També tenim altres projectes en marxa que van des de definir un model d'atenció a l'atenció domiciliària perquè tots tinguem clar que l'atenció domiciliària és un àmbit, diguem, paradigmàtic i no diria exclusiu, però sí que molt de la idiosincràsia de l'atenció primària i això ho hem de mantenir i ho hem de reforçar. La maximització de competències també d'infermeria, hem de treballar tot aquest tema que ha sortit de la gestió infermera de demanda i aprofitant que tenim un problema com el programa Ares, aprofitar tota aquesta extensió en el territori que tenim i a partir d'aquí estendre aquesta maximització de competències de les TECAI. Tot el tema de la nova cartera de salut bucodental, que això serà ampliar la cartera de serveis dels dentistes, higienistes a l'atenció primària, que comportarà també nous rols professionals i noves competències i nova cartera. El pla de rehabilitació també, que ha d'anar molt vinculat a la incorporació de nova cartera de serveis a l'atenció primària. I, en fi, jo diria que aquests estan en marxa i en el futur també, si passes la següent, volem també definir model del que seria l'atenció integrada entre l'atenció hospitalària i l'atenció primària, definir model del que seria la gestió del medicament a l'atenció primària i el rol del farmacèutic o farmacòleg d'atenció primària també. El model d'atenció pediàtrica, que és un tema que sempre el tenim aquí, que cal definir com volem que sigui aquesta atenció pediàtrica en el futur i també enfocar-nos en el tema de l'administratiu sanitari, que també ha sortit aquí i que crec que és un paper imprescindible pel qual treballar en el futur. Com veieu, molts d'aquests projectes els compartim, estan molt alineats tots plegats i ens agradaria que després de la sisena onada poguessin anar avançant aquesta cartera de serveis, anar avançant en aquest tema de la desmedicalització i la prescripció d'actius comunitaris, accessibilitat, integració de nous professionals, en fi, tot això que heu parlat avui i que ens heu presentat projectes que ja estan començant a reforçar-los des del departament i donar l'empara, diguem, legal i de model que faci que això arraigui i que quedi a l'atenció primària, amb una atenció primària forta, potent i amb perspectives d'un futur molt millor del que ara ens podem imaginar. Moltes gràcies i ja està, jo ho deixaria aquí. Doncs moltes gràcies, Rafa. La veritat que penso que per l'atenció primària que hi hagi aquesta direcció estratègica del departament és clau perquè podrem fer aquest pas endavant que sempre havíem demanat, que treballem tots coordinadament, el Departament, el Servei Català de Salut i nosaltres com a principal proveïdor, doncs crec que és fonamental. I aquesta feina de bottom-up, de pujar dels equips cap amunt, que a nosaltres també ens serà absolutament imprescindible i molt útil. Moltes gràcies. Bueno, ja acabem, no, Christian? Sí, ja acabem, ja. Bueno, Déu-n'hi-do, no? Avui hem tingut molta gent. Per fi hem sentit coses que no eren Covid, no? Com diuen els pacients, que no tot és Covid, no? Doncs això una mica ja hem pogut disfrutar, bueno, veure altres coses i tot això de pla de futur, no? Ara ens venen les... és espectacular, realment. Posa els pèls de punta i de gallina. Realment, aquesta feinada, amb aquestes mans d'avui, realment es troba espectacular. La Belén, com sempre, ens explicarà, no? Bona tarda, moltes gràcies. Bona tarda, moltes gràcies. I passo a comentar el que hem dibuixat en aquesta estona plegades i que pretenem contribuir a posar imatge i sentiment a les presentacions que ens han fet els companys. D'una banda, potser comentar el fons, que són aquestes onades, d'acord, i aquestes mans. Les onades tenen una simologia molt important i han estat presents en tota la pandèmia, les hem comptat fins i tot, i el volíem representar, doncs, la força de la natura, la força de la pandèmia, com ens arrossega i com ens ha obligat a fer tot el que hem anat explicant durant aquestes setmanes. I d'aquí, a partir d'aquesta força, emergeixen aquestes mans que volen construir un arbre, un castell, un projecte, una ajuda, un propòsit, un cercar, un prosperar, que té a veure amb tot el que hem presentat i el que ens queda també per presentar. I a partir d'aquí hem destacat els projectes. No hem acabat, per tant hi ha algun que encara no surt, però podem veure l'Infadimet, un projecte tan important i tan necessari, el Set Setmanal, tan important també per contribuir a generar coneixement, que és el principal valor, un dels principals de la nostra feina, l'inspector Gadget, hem parlat de gadgets i hem parlat de totes aquestes eines, la nova tecnologia que ens pot ajudar a ser més resolutius i a aportar més valor a la feina que fem, la formació, aquesta és una resident de la Mònica, que ara està a l'equip del Christian, perdoneu, aquí, i que l'hem volgut també destacar, i amb aquest projecte del Ioseba, que segur que ens ajuda a millorar la docència i l'entusiasme també dels professionals. L'acompanyament que fem a les persones, potser les companyes del projecte ara són les que podíem destacar, tot i que és un element essencial de la primària, però hem volgut reflectir aquí el projecte Ares. Aquell avió que vola, la Marga ens explicava l'itinerari formatiu dels administratius i en algun moment de la seva presentació sortia un avió i l'hem volgut reflectir també per il·lustrar aquest projecte, la bombeta tan maques que hi havia. Aquí hi ha unes mans amb un cub de Rubik que volen simbolitzar l'estratègia, volen simbolitzar el mapa que ens mostrava el Manolo a partir dels indicadors, de les dades que tenim al nostre abast i que ens poden facilitar i són tan necessaris per garantir la qualitat de la nostra feina, poder fer seguiment, poder fer plans de millora. I aquí hi havia un Rebec, hi havia un referent de benestar emocional consulant que l'acabarem aquesta tarda. També sortia a la presentació del referent de benestar una personeta dibuixant un somriure, que esperem que és el que fem a partir d'ara i que no ens oblidem de dibuixar somriures i de recuperar l'ànim i l'entusiasme i aquesta força per continuar. I un coronavirus en una ampolleta que esperem que no torni a sortir i que ens deixi avançar amb tota l'energia en aquesta nova direcció. Moltíssimes gràcies, molt impactant. I el recull, no sé si heu ensenyat abans amb la càmera tot aquest recull dels tres que tenim aquí exposat i aquest que serà el quart i que deixarem com a exemple i tot el que hem viscut i aquests sentiments que dèieu. Doncs moltes gràcies, ja acabem. Ara ve la Iolanda, la Hardy, a fer una miqueta la clausura de tots aquests dies, el resum de... Què tal? Jo especialment agrair-te tot el suport que, evidentment, jo primer com a adjunta i com ara com a directora, tot el que sempre m'has donat a mi personalment i a l'atenció primària, el que tenies de tu de gerent, també és un valor molt gran per l'atenció primària i destacar-ho, no? Crec que moltes gràcies, de veritat, tant de tots els professionals. Això a vosaltres, començo jo, vaig començar, no? Em va tocar obrir aquest cicle de 4 webinars i em toca tancar-lo. La veritat és que, a més, ho faig amb moltíssima il·lusió. Permeteu-me que el primer que digui, perquè si no després es tanco i se m'obliden les coses. Tinc tantes coses al cap que voldria dir que és impossible. Per tant, el primer és donar moltíssimes gràcies i de tot cor. Els que esteu veient els vídeos els heu vist i els repetiu, no? No sabeu la feinada que porta aquí darrere. És a dir, aquí la direcció de primària, el Christian, tots els que han estat treballant, tot l'equip de comunicació, tota la gent que s'han desplaçat, que han treballat des de tots els territoris per aportar tota aquesta visió. Hem fet un recull de 2 anys de treball intens, de 2 anys de primera persona, de 2 anys d'explotar al màxim les capacitats que té l'atenció primària per donar sortida a les necessitats de la població i vosaltres ho heu explicat. Això ha significat una feinada durant aquest mes espectacular i, per tant, segur que em deixo gent, les pintores, que ens ho han deixat aquí amb un recull preciós i que ho mantindrem. I, per tant, de veritat, moltíssimes gràcies a tots els que ho heu fet possible. M'ha fet molta, de veritat, molta il·lusió poder-lo obrir i poder-lo trencar, evidentment, per la part de primària que em toca. Seré realment breu perquè avui he estat amb el conseller i també ha fet l'acte de clausura d'un acte i deia que el bo de ser l'última és que, com tu ja has dit tot l'important, a tu només et toca despedir-te. Però sí que crec que aquesta webinar ha sigut molt rellevant, perquè el que proposàvem era posar en valor tot l'esforç i tota la confiança també dipositada sobre la primària en aquesta pandèmia, perquè nosaltres hem fet un esforç molt important com a professionals. Però també és cert que cal posar en valor la confiança que des de tot el sistema s'ha posat en que la primària era capaç de tirar endavant aquesta pandèmia, un repte que ningú ens imaginàvem que arribaria. I la gran confiança s'ha posat en els equips d'atenció primària, en tots els serveis d'atenció primària, en tots, des de dades, ciutadania, metges, infermeres, benestar emocional que se'ns incorporen, és a dir, amb tot, amb lo nou, amb lo antic, no? O sigui, i tot això també cal reconèixer que en aquest moment tenim la confiança. Aquesta confiança l'hem de mantenir, no? Avui ens ha acompanyat el Rafa i ho agraeixo molt que, a més, ens hagis volgut acompanyar justament per això, perquè hem reivindicat durant molt de temps que la figura, que el pensament, que la visió de la primària, no per estar, no perquè creiem que hem d'estar, perquè la primària és un només, sinó perquè una visió realment d'un model salutogènic, un model que s'encara a la salut i no a la malaltia, que té una visió molt més que el diagnòstic i el tractament, la cura de les comunitats, l'abordatge aquest de la confiança, de la proximitat, això ho dona la primària. I d'aquest esperit també s'ha de nodrir la resta del sistema, no és només una cosa exclusivament nostra, ha de ser de tot el sistema. Tenir en aquest moment una direcció de primària, que ja la tenim des d'abans de la pandèmia, com deia el Rafa, però que es consolidi i es mantingui en els llocs al final on es fa la planificació, és una cosa que a vegades ens passa, com si, i de veritat, que té un gran valor i l'hem d'utilitzar en positiu. I, per tant, jo també us encoratjo a tocar la porta del Rafa, amb permís, per treballar, per consolidar aquest model. Per tant, gràcies, Rafa, per haver-ho compartit. També heu vist que la visió, que al final, jo crec que la visió de la primària no és que sigui en aquest moment, la que ens ha presentat el Rafa no és un model trencador, perquè la primària en si, tot el que ha de fer és adaptar-se i créixer i millorar. Però com a model segueix sent vigent, l'evidència ja diu quina és l'aportació del servei de l'àmbit de la primària en un entorn de salut. I per tant l'únic que hem de fer nosaltres és créixer, però no només és un tema de creixement en volum, créixer en qualitat, créixer en projecte, créixer en resolució i atenció als nostres ciutadans. Per tant, creixem a lo grande, però creixem també amb qualitat, amb robustesa. Jo crec que tots els nostres projectes, els que heu presentat avui, que a més vull recordar que només són una mostra del tot el que s'està treballant en els territoris. I per tant, allò que nosaltres aquí coneixem més o que estem potenciant més des del centre corporatiu, però que tot es gesta, tot s'idea a través de la nostra cèl·lula més petita, que és l'equip d'atenció primària, els ASIRs i tots els nostres serveis bàsics de l'atenció primària. I això és molt important perquè és la forma en què hem de créixer. També el Rafa deia de bottom-up, Però és de veritat, quan parlem de construint amb, no és una cançó, no és allò de companyia d'anem a ballar tots junts un aplec, no. Quan diem amb és perquè l'hem de construir entre tots, és l'única forma, no es construeix piramidal ni amb una transversalitat, no, es construeix amb el que es va generant i sobretot amb la generositat de compartir. Això és molt típic de la primària també i crec que ho hem de posar en valor. Què és el que fa a Pirineu, que és de servei o que és útil, replicable o que ajuda a reinventar a Terres de l'Ebre? I què fa Terres de l'Ebre que l'ajudi a fer canvis a Barcelona? I què fa a l'ICS, com deia també, com a gran proveïdor, però què fan altres que són més petits i que tenen altres idees i també podem aprendre? O què podem compartir nosaltres també amb ells? Jo crec que aquesta, per mi, és la gran transformació. El treballar realment tots junts, apostar realment per la primària. L'Ariadna també ho ha comentat. O sigui, el fet d'una... Estem visquent en aquest moment un increment. Ho hem vist en plantilla, però també amb el pressupost. Això és una aposta que s'ha de consolidar, ha de mantenir-se aquesta visió. Ho hem reivindicat durant molt temps, ens suposa un increment de plantilla que al final la plantilla per nosaltres és bàsic. Ho dèiem al principi de les primeres. Què és primària? Gent, persones, professional, ments, mans. Tecnologia alguna, gadgets també, hem presentat gadgets i també són importants, però darrere d'aquests bàsicament són persones. Per tant, aquest increment de professionals de tot tipus, a més. Hem posat en valor nous rols, rols que ja teníem com els administratius, realment donar una potència, formar part del nostre procés assistencial. No és només la porta d'entrada, com hem dit durant molt de temps, no, formen part del procés assistencial. Que el metge i la infermera, que el pediatre, que l'odontòleg tinguin, disposin de més temps per aplicar valor a allò que fan, vol dir que allò que estan fent, que no ha aplicat en valor, però que és necessari, ho ha de fer un altre. I aquesta cadena en formem per tots. Doncs també per primera vegada consolidem molts professionals administratius i una aposta tan important com ens explicava la Marta. No és només el que dèiem, creixem en volum. Quants tenim de més? Molts. Només és això? No, eines. Eines el planifica't, eines la formació, perquè no és només estar, sinó també potenciar-ho. No volia i m'estic allargant moltíssim. Per tant, només dir-vos que això ho fem entre tots, que ho fem els professionals, aquí ho hem tingut, però ho fan també, ho ha dit l'Ariadna, les direccions. També un agraïment molt gran a totes les direccions i a tota l'estructura, perquè a vegades semblem los unos i los otros i no. Anem tots en el mateix barco, remem tots junts i el que fem, el que aconseguim és fruit de l'esforç de tots i per ells també, avui no ha sortit, però també tenim accions també per les direccions que volem que siguin líders en tot aquest projecte i encoratgin els nostres equips i els ajudin a desenvolupar tot el potencial. Per tant, hi ha un silenci sepulcral, hi ha hagut durant pràcticament 2 hores i mitja o 3 i per tant, només per acabar, us dedico un aplaudiment avui pels que esteu aquí, però que van representació de tots els que heu passat i els que no heu passat, però que també hi formeu part. Així que gràcies.